Bon dia a tothom, benvinguts. Bé, avui iniciem un ple extraordinari, un ple que ha estat motivat doncs, per la sol·licitud de més d'una quarta part del nombre legal de membres de la corporació d'aquest Ajuntament, un ple que està convocat pel senyor Jaume Olivella Riba, Lourdes Grinyó, Josefa Redondo Solís i Fernando Moya. Els punts a tractar en aquesta ordre del dia són dos. El primer és l'explosió al carrer Major, informació de forma detallada sobre la situació actual de les gestions dutes a terme fins ara i les que es preveuen en un futur immediat. I el punt següent és l'activitat a l'hotelet, informació de la situació actual i dels tràmits que s'estan realitzant respecte al canvi en l'activitat que es desenvolupa a l'immoble ubicat al carrer Jimeno Navarro, número 10, l'hotelet, segons en tenen coneixement. Bé, pel que respecta al primer punt, l'explosió del carrer Major. Demaneu informació de forma detallada sobre la situació actual d'aquestes gestions que s'han portat a terme i de les que es preveuen en un futur immediat. A veure, jo, en tot cas, l'equip de govern us farem arribar tota la informació que tenim a la nostra disposició. Com tots sabeu, el passat 26 de juliol, de matinada, hi va haver una gran explosió en el carrer Major, en el centre. Sobre la una, aproximadament entre 5 i 10 minuts, aquesta gran explosió va ser una cosa que a Vegas doncs, no s'havia vist mai i el que es va fer va ser actuar sobre l'urgència de forma immediata. El que es va actuar va ser en primer lloc per quantificar, valorar i acollir els danys humans, cobrir els reallotjaments i, a posteriori, reinici de tots els serveis i tot el que ha anat venint. En tot cas, potser serà convenient que us aniré detallant cosa per cosa del que s'ha anat fent des del minut zero. Hi ha un informe tècnic que relata aquests fets, totes les accions que s'han emprès i és una sèrie, una cronologia. En tot cas, diguem, se sent? Sí. L'explosió ocorreguda el passat mes de juliol al carrer Major va ser d'una magnitud tal i va tenir una afectació tan generalitzada sobre el carrer Major, principal via cívica i comercial del poble, així com a punt de partida de màxima densitat d'habitatges del municipi. Per tant, podem considerar com una gran crisi de primera magnitud de dimensió equiparable a les de major envergadura que el poble recorda. La gravetat de les afectacions ha requerit la mobilització de tots els recursos disponibles i la priorització total de les accions de suport sobre tota la dinàmica administrativa municipal. I les actuacions s'han prioritzat en aquest ordre. En primer lloc, l'atenció de ferits i damnificats. En segon lloc, la seguretat dels veïns i personal ocupat en les tasques de neteja i desenrunament. L'allotjament temporal dels afectats i la vigilància de la zona acordonada. L'atenció psicosocial a les persones afectades, el restabliment dels serveis bàsics, l'electricitat, telèfon, correus, farmàcia, etc. El restabliment dels serveis bàsics, ja ho he dit, la priorització de les tasques encaminades a la reducció del perímetre de seguretat de cara a normalitzar la vida diària del centre comercial, la neteja i desenrunament de les zones afectades i l'organització dels treballs per possibilitar la reobertura del carrer en el menor temps possible. La recerca, tramitació i gestió de les vivendes alternatives per a les persones que no podien tornar al seu habitatge i el restabliment de les condicions d'habitabilitat als edificis i la canalització dels recursos públics disponibles per ajudar els afectats. A continuació, exposem una sèrie de fets i gestions realitzades ordenats de manera cronològica. El diumenge, dia 26 de juliol, aproximadament a la 1:05-1:09 minuts, es produeix la gran explosió. A la 1:10, la policia local fa acte de presència mentre veïns i vianants inicien les tasques d'auxili als afectats. A les 1:20 minuts arriben els serveis d'emergència, bombers i Mossos d'Esquadra, que desplacen 19 dotacions dels parcs de Vegas, Gavà, Sant Boi, Sant Feliu de Llobregat, l'Hospitalet i Martorell. S'acordona la zona i es desallotgen els edificis afectats des del carrer Major número 33 al 41
i del número 34 al 42. Altres finques amb afectacions menys greus però molt aparatoses evacuen per iniciativa pròpia. S'atenen els ferits lleus per personal mèdic del SEM, voluntaris, i s'evacuen els ferits menys lleus als hospitals de Viladecans, Sant Boi i Sant Joan de Déu. S'avisa a la companyia del gas per tallar el subministrament i a la 1:30 aproximadament s'activa el Pla Municipal d'Emergències. S'obre Cal Pere Vell i la seu de l'Ajuntament per a primera atenció als desallotjats. Es fa un primer recompte i el cens dels afectats. Es facilita roba i efectes personals i es gestiona el trasllat dels desallotjats de la casa a la casa de colònies de Can Rigol per passar la primera nit. Es proporciona també l'atenció psicològica a través de la Creu Roja. Es fa un recompte de censats per tractar de restablir si pot quedar alguna persona sota de la runa. Es balisen els punts que presenten inestabilitat. Es mobilitza un camió grua i un camió banyera per retirar runa del carrer Major i es facilita les tasques dels equips d'emergència. Es disposa l'antiga pedrera de les Covetes per deixar la runa retirada del carrer Major i que les famílies afectades poguessin recuperar els objectes de la seva propietat en el moment que fos possible. Aproximadament cap allà a les 4:45 hores, l'equip de govern, el cap de policia local i el cap de guàrdia de bombers i cap de Mossos i tots els càrrecs electes que estàveu allà, que crec que érem tots, es reuneixen a l'Ajuntament per fer la primera valoració dels fets i es debat la possibilitat d'anul·lar els actes de festa major previstos per les immediates hores, atès que els treballs d'estabilització de les façanes afectades i el desenrunament del carrer Major han de perllongar-se al llarg del diumenge i els dispositius de seguretat per cobrir l'acte de la Diada Castellera estan programats i coordinats amb els Mossos d'Esquadra. Davant la manca de temps per a modificar la programació i avisar la gent que s'ha de desplaçar. Per tant, es decideix continuar amb les penyes, però tots els altres concerts, actes de festa major, s'anul·len. Amb la claror del dia i assegurada la insistència de més víctimes, s'inicien les tasques d'avaluació de danys. A les 8 hores es produeix el relleu dels equips d'emergència. Incorporat el nou cap de guàrdia, s'organitzen dos equips tècnics mixtos, bombers i serveis tècnics municipals, per la inspecció interior de les finques afectades de manera greu. Es munta un punt de control per l'accés a la zona zero i s'organitzen les primeres visites de veïns a la zona acordonada, medicines, bolquers, efectes personals. Es programa un servei de patrulles de vigilància al carrer Major, al carrer Àngel Guimarà i al passatge Riera, de forma conjunta entre policia local, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Civil. Es contacta amb la Fundació Pere Tarrés i es gestiona l'allotjament per a les famílies desallotjades que no disposen d'alternativa per passar la segona nit i posteriors en el Centre d'Espiritualitat per a Manyanet. A les 10 hores es munta una reunió d'emergència amb els damnificats a la sala de plens per poder traslladar-los un primer balanç de l'estat de la qüestió. En aquesta reunió hi són el cap de bombers, s'emplaça els veïns per les 16 hores a Cal Pere Vell per a procedir a fer un cens d'afectats i recompte de danys. S'estableix una UAC provisional per a trucades d'emergència. Allà a les 12 hores que el cap de guàrdia i el seu equip tècnic han de desplaçar-se a l'incendi d'Òdena. Es produeix el segon relleu de responsables. S'inspeccionen el camió a escala, les cobertes, per verificar que no existeixen elements perillosos sobre les cornises i les teulades. Continuen les inspeccions d'edificis afectats fins a les 21 hores aproximadament. A les 16 hores s'obre l'oficina de Cal Pere Vell per iniciar el primer recompte de damnificats i cap allà a les 21 hores es celebra una junta de portaveus en la que hi són tots els càrrecs electes, més el cap de policia, cap de serveis i, si no recordo malament, també hi havia algú del Departament de Cultura. Per donar compte als regidors electes de les gestions efectuades i valorar la conveniència de suspendre en suport als afectats la cantada de veneres i els focs artificials programats com a cloenda de festa major. En el marc de la cantada de veneres, l'alcaldessa i els regidors electes fan balanç públic de la jornada i fan un primer balanç davant la ciutadania de l'abast del sinistre i de les gestions realitzades fins al moment.
El dilluns 27 de juliol, al matí, es convoca una reunió entre agents implicats per fer balanç de la situació 24 hores del sinistre. Es recopila la informació tècnica sobre els edificis i els establiments comercials ensorrats als arxius municipals. Es constata el perill d'ensorrament de l'edifici del carrer Major 36 i la necessitat d'enderrocar-lo. S'atenen els pèrits de bombers per valorar el procés d'ensorrament i els riscos d'esfondrament dels edificis afectats. S'atenen els tècnics del Departament de Seguretat Industrial del Departament d'Indústria de la Generalitat en relació a les instal·lacions de la rostisseria. S'inicien les gestions per a poder trobar habitatges provisionals als desallotjats i el personal de serveis socials es desplaça a l'alberg, del Centre Espiritualitat Josep Manyanet, que gestiona la Fundació Pere Targués per donar suport als desallotjats les següents nits i per fer seguiment de les problemàtiques específics i gestionar les necessitats en temps real. En total s'hi allotgen inicialment un total de 6 famílies. Es fa acompanyament al domicili de dues famílies juntament amb l'arquitecte municipal i es verifica que poden residir al seu domicili. Les dues famílies deixen l'alberg. Serveis socials es reuneix amb cadascuna de les famílies allotjades a l'alberg que no poden tornar a casa per valorar la situació personal. D'aquestes 4 famílies, 3 necessitaran habitatges temporals. També es fa reunió amb les dues famílies afectades que es queden sense domicili i que actualment estan a casa de familiars. D'aquestes dues famílies, una d'elles necessitarà un habitatge i un matrimoni gran s'ingressarà en una residència. Es neteja la runa del passatge Riera i Àngel Guimarà i es retiren els vehicles afectats. Es reobre el passatge de la Riera. Es presenten els habitatges no habitables i s'habiliten els accessos als menys afectats. Es mobilitza la brigada municipal per a netejar cornises i elements sortints afectats que amenacen caure. Es sol·licita als administradors de finques col·laboració per la canalització de la informació relativa a les finques afectades dels seus clients i també s'obren diligències judicials dels fets. Es pren declaració als ferits i a la resta d'implicats. L'inspector de bombers, el cap de policia i l'alcaldia es reuneixen amb una de les famílies afectades per valorar la possibilitat de rescatar de la runa algun objecte de gran valor. A la tarda s'estableix un torn extraordinari de tarda a la UAC per atendre consultes d'afectats durant aquella setmana fins al divendres 31 de juliol. Es facilita l'accés selectivament als propietaris i als veïns més afectats en els edificis davant l'explosió per retirar objectes personals per valorar la possibilitat de restablir el servei de farmàcia des dels passatges Riera. S'acompanya els pèrits de les companyies en la visita als immobles afectats. La delegada de Govern de la Generalitat visita la zona sinistrada i aquella tarda, aquella mateixa tarda de dilluns, es reuneix la Junta Portaveus a efectes de donar compte de l'estat de la qüestió. Tots els càrrecs electes, més el cap de policia i l'arquitecte municipal. Des de serveis socials, alcaldia i des de diverses regidories de l'Ajuntament es fan coordinacions i gestions amb l'Agència de l'Habitatge per la recerca dels 4 habitatges necessaris i amb el Departament de Benestar Social de la Generalitat per la recerca de la plaça pública de residència. Es fa coordinació amb la Creu Roja de Castelldefels Gavà Begues per iniciar el servei de psicologia a partir del dia 28 de juliol. Es convoca reunió de l'equip de govern, aquesta ja ho he dit, és els regidors, tots els càrrecs electes, cap de policia, per repassar l'estat de la qüestió fins al moment. El següent dia, dimarts 28 de juliol, pel matí, es sistematitzen les dades d'afectats i s'obre un llistat unificant dades de cens, cadastre, trucades a la UAC i comprovant dubtes sobre terreny. Es netegen els vestíbuls del carrer Major 31, 35, 33 i 37 amb mitjans de l'Ajuntament per facilitar que els veïns puguin començar a netejar els interiors dels habitatges amb la mínima seguretat. Es disposen contenedors a la via pública per facilitar tasques de neteja dels veïns més afectats. Es convoca a la companyia del gas natural per estudiar les possibles connexions entre sinistre i la xarxa de gas canalitzat. Es convoca una reunió entre les companyies asseguradores dels edificis enderrocats a efectes de pressionar i per accelerar l'inici dels treballs de desenrunament. Es tramiten les sol·licituds d'habitatge de protecció oficial amb les famílies afectades que no en disposen. El Departament d'Habitatge diu que ens posarà a disposició de l'Ajuntament 3 habitatges pel reallotjament de damnificats,
a Begues i un quart habitatge que primerament es situa al Prat per conveniència familiar, atès que treballen allà. El matrimoni gran sense habitatge ingressa a la residència d'Olesa de Bonesvalls en plaça concertada amb la Generalitat. Serveis socials, contacte amb la família xinesa afectada que s'ha desplaçat fora del municipi temporalment per saber la disponibilitat d'habitatge i la família està residint a Tarragona amb altres familiars. El servei de psicologia continua atenent a famílies afectades i d'altres persones que inicialment no constaven al cens però que van apropant-se a aquest servei. Es coordinen la policia local, l'arquitecte municipal i el servei d'investigació de Mossos d'Esquadra per supervisar el desenrunament i iniciar la investigació dels fets. Aquella mateixa tarda s'autoritza l'inici de les tasques de desenrunament a la farmàcia. Es tanquen els accessos dels dos habitatges del carrer Àngel Guimarà 33 que presenten perill amb objectiu de poder reobrir el trànsit al carrer i poder reduir el perímetre de vigilància. Es continuen gestionant visites a habitatges per part dels pèrits i els titulars dels immobles. Es fan gestions per assegurar que la descomposició de la matèria orgànica que ha quedat sota la runa no pot comportar problemes sanitaris i que es tracta solament d'un problema organolèptic. El dimecres 29 de juliol es connecta amb el Patronat Metropolità de l'Habitatge per confirmar la possibilitat de gestionar subvencions als afectats. Es contacta també amb la Diputació de Barcelona per sol·licitar ajuts econòmics extraordinaris. Es gestiona una oficina mòbil d'atenció al consumidor per reorientar els afectats respecte a la defensa jurídica i la gestió amb les companyies d'assegurances. S'autoritza el retorn als primers habitatges clausurats prèvia comprovació del grau d'habitabilitat i es gestiona l'accés alternatiu al carrer Major 37-39 des del passatge Riera a través d'un magatzem privat. Es gestiona també amb el Col·legi de Farmacèutics la reobertura de la farmàcia amb accés alternatiu pel passatge de la Riera i es tanca de forma efectiva els habitatges afectats del carrer Àngel Guimarà per poder retirar el servei de vigilància d'aquest carrer. S'organitza una visita dels regidors de l'oposició a la zona afectada, acompanyats crec pel Sadurní Vendrell i l'arquitecte municipal. Es coordinen els treballs de neteja i retirada de les runes dels habitatges menys afectats, es continuen valorant desperfectes i autoritzant selectivament l'ocupació d'espais afectats per l'explosió. El dijous 30 de juliol es dicta una ordre d'execució per obligar a l'inici de l'enderroc del carrer Major 34A. Es contacta amb els afectats per notificar la presència d'una oficina mòbil de consum de la Diputació de Barcelona a l'Ajuntament el dia següent i es concerten les visites. Es gestiona amb els administradors de finques locals la disponibilitat de pisos per a alguns desallotjats que són llogaters de finques afectades que no poden ser reocupades de forma ràpida. A l'alberg queden un total de 4 famílies. Una d'elles fa visita amb l'arquitecte municipal i s'autoritza la tornada a casa amb la condició de clausurar els espais propers a la façana afectats atès que la resta de l'habitatge conserva l'habitabilitat. Es queden així 3 famílies a l'alberg i una família a casa d'uns familiars. Es continuen fent les gestions amb l'Agència de l'Habitatge de la Generalitat per accelerar l'entrega de claus dels 4 habitatges. Continua la coordinació dels treballs de neteja i retirada de les runes dels habitatges menys afectats. Es continua autoritzant selectivament l'ocupació dels espais afectats per l'explosió i continuen les gestions amb els pèrits de les empreses asseguradores per fixar les condicions de seguretat mínimes i supervisar els treballs de neteja i adequació de les vivendes afectades. Ens situem el divendres 31 de juliol. 31 de juliol s'estableix una oficina mòbil de consum per l'assessorament dels afectats amb els 3 tècnics de la Diputació i es dicta un ban relatiu als treballs en alçada per tal de reiterar la necessitat d'adoptar mesures de seguretat en els treballs de neteja i reparació d'edificis. Es continua la coordinació dels treballs de neteja i retirada de runes dels habitatges menys afectats. El dimarts 4 d'agost El dilluns 3 d'agost es gestiona amb la delegació de govern de la possibilitat de tramitar ajuts extraordinaris als damnificats a través del decret 307/2005 per episodis de naturalesa catastròfica.
es posa en marxa la campanya Vega Reacciona, Fons Solidari pels Afectats de l'Explosió, amb un compte per canalitzar l'ajut econòmic privat als damnificats. Es desplaça l'arquitecte Marta Viada del Servei d'Equipaments i Espais Públics de la Diputació per valorar l'abast del sinistre. L'Agència d'Habitatge confirma que dimarts, dia 4, al matí, s'entregaran les claus dels habitatges de Vegas i mancarà encara un habitatge per la quarta família. Es continua la coordinació dels treballs de neteja i la retirada de runa dels habitatges menys afectats. El dimarts 4 d'agost s'estableix el cens definitiu d'afectats en 148, sense incloure vehicles estacionats al carrer Àngel Guimerà ni el propi ajuntament que ha quedat afectat en el mobiliari urbà. S'autoritza l'inici dels treballs d'enderroc del carrer Major 34A, es gestiona amb l'Agència d'Habitatge la necessitat d'avaluar globalment les afectacions als edificis a partir de les inspeccions tècniques d'edificis segons la legislació vigent. Hi ha una reunió amb l'Agència d'Habitatge, tres famílies afectades, representants polítics i serveis socials, i s'entreguen les claus dels pisos i es fa visita a aquests. El Servei de Psicologia continua atenent les persones afectades i el cens definitiu d'afectats es comunica a Mossos d'Esquadra per la seva incorporació a les diligències judicials. Es retira el servei fix de vigilància al carrer Major el dia 4 d'agost. El dimecres 5 d'agost es dicta un ordre d'execució per obligar a l'inici de l'enderroc del carrer Major 34B. Es redacten informes de danys per la delegació del govern. Es restableix el servei de la farmàcia pel passatge Riera. El dijous 6 s'atenen consultes urbanístiques relatives a la subdivisió de finques afectades i a la reedificació de les ensorrades. Es gestiona amb Aigües de Barcelona l'agilitació de tràmits per a contractes d'alta dels damnificats desplaçats als nous habitatges i la condonació dels cànons d'aquesta comesa. El divendres 7 d'agost s'avisa telefònicament als interessats de les subvencions a què es pot optar per a fer front als treballs de recuperació de les afectacions dels habitatges. S'ofereix un espai municipal per a traslladar efectes personals dels desallotjats del carrer Àngel Guimerà, número 33. El dilluns 10 d'agost, des de Serveis Socials, es fa seguiment de les famílies afectades que han optat als habitatges de protecció oficial per si han de cobrir encara alguna necessitat. El dia següent, dimarts 11 d'agost, l'Agència d'Habitatge informa que no es podrà entregar de manera immediata el pis de protecció oficial del Prat. Per la demora en l'arranjament, s'entregarà en substitució un pis situat a Gavà. Des de Serveis Socials s'informa a la família afectada que queda conforme. El Servei de Psicologia segueix atenent a persones que encara es troben en estat de xoc, en total atès 14 persones, i s'han fet tant sessions individuals com de grup. El dimecres 12 d'agost es sol·licita el Servei de Cooperació Local, concretament l'àrea de presidència de la Diputació de Barcelona, un ajut extraordinari per fer front a les despeses extraordinàries suportades per l'Ajuntament. El dissabte 15 d'agost, per iniciativa del Vega Jazz Camp, es proposa un concert solidari al Goula d'ajuda als afectats amb una recaptació d'uns 1.700 euros que s'incorporen en el compte corrent de Vegas Reacciona. El dilluns 17 d'agost s'entreguen les claus de l'últim habitatge de la família que quedava a l'alberg. És un pis de protecció oficial que està situat a Gavà. El dimarts 18 d'agost s'inicien les obres de desenrolament del carrer Major 34B i s'informa a la unitat d'investigació de Mossos l'inici de desenrolament del carrer Major 34B per estar presents en la recerca d'aquests vestigis. El dimecres 19 d'agost, en aquesta data, totes les famílies afectades queden reallotjades als habitatges facilitats per l'Agència d'Habitatge i ja no queda cap família a l'alberg Centre d'Espiritualitat Josep Manyanet. El dijous 20 d'agost es reobre el pas de vianants al carrer Major i el 24 d'agost s'inicien els treballs de l'enderroc de la casa del carrer Major 36A. Dimarts 25 d'agost s'envien a la delegació del govern les sol·licituds dels 28 veïns afectats per reclamar ajuts en base a la coordinació establertes al Real Decreto 203/2005 de situacions de naturalesa catastròfica. El dijous 27 d'agost s'inicien els treballs d'enderroc del carrer Major 36B
i el dilluns 31 d'agost finalitza l'enderroc de la finca del carrer Major 36B. Aquesta cronologia es tanca en data 31 d'agost, si bé les gestions municipals han estat continuades al llarg d'aquest mes de setembre, atenent visites d'afectats, consultes sobre subvencions, lliurant informes per les asseguradores, tramitant comunicats d'obres, atenent pèrits i tècnics responsables de reparacions i coordinant tasques encaminades a la recuperació de la normalitat de tot aquest sector afectat. Bé, fins aquí és tot el que nosaltres doncs, tenim i hem posat a la nostra abast. No sé si hi ha alguna qüestió o algun dubte o alguna cosa que aclarir del que he anat explicant. Si algú vol dir alguna cosa, doncs al davant. Molt bé. Bon dia, bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, com ha dit l'alcaldessa, aquest ple doncs, és ben motivat per la petició dels grups de l'oposició, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i PP, per tal de clarificar i com a mínim donar explicacions públiques en plenari, que és la sessió per experiència i per excel·lència oberta a tothom. Trobàvem que la informació que hi havia era insuficient, donat que sí que s'havia publicat, evidentment, ara recentment a la revista, doncs, un petit reportatge, un doble reportatge, doble fulla, on explicava una mica les peripècies d'aquest greu accident. Però sobretot el que a nosaltres ens constava o ens preocupava era també saber l'origen, les causes, el perquè d'aquesta explosió, perquè ha sigut una explosió gravíssima, que afortunadament no ha tingut cap mena de desgràcia humana a nivell personal, però sí que trobem que manca una mica d'informació sobre quin és aquest origen, quina és aquesta causa i sobretot el perquè d'aquesta explosió. Sabem que s'està desenvolupant durant fa més d'any i mig el desplegament del gas natural al municipi i volem saber si realment també gas natural, el gas propà o quin tipus d'explosió es va donar, doncs el perquè es va donar. I també volíem propiciar el coneixement públic de tothom dels informes policials, és a dir, de Mossos d'Esquadra i de Bombers. Crec que també és bon moment en sessió plenària de poder explicar el que es pugui explicar d'aquests informes també al mateix temps, per poder saber quina és la naturalesa i quin és l'origen d'aquests accidents. Això és el que creiem. També, doncs, com ha comentat l'alcaldessa, hi ha una relació de fets cronològics molt ben explicats, molt ben, jo crec que ben executats per l'Ajuntament, les gestions que s'han fet són correctes, més que correctes, diria que són les que convenien, i es va actuar ràpidament. El que sí que preocupa és per la situació d'indefensió que genera aquest tipus d'explosió, en aquest cas de gas, saber el perquè d'aquesta explosió. Sigui una manipulació incorrecta d'alguna instal·lació, ja sigui el que Vox Populi es diu pel carrer, que si hi ha hagut borses de gas, que si hi ha hagut manipulació incorrecta en el gas propà. Exactament, sí que creiem que la ciutadania necessita saber aquesta informació. I en sessió plenària, si es pogués dir, jo crec que començaríem a prendre tots més consciència de realment de la situació que es va donar. Per la nostra part, no volem afegir res més. En tot cas, si altres companys volen intervenir, doncs endavant. Gràcies, Jaume. Hi ha algú més que vulgui? Endavant. Bé, com ja ha explicat en Jaume, el motiu d'aquesta petició de ple extraordinari era per rescabalar més informació de la que teníem fins ara i rescabalar també informació a la ciutadania en general. Dit això, hi ha una qüestió que preocupa, a més del que ha dit en Jaume, i és que no saber les causes en aquests moments, o almenys així no, de moment, no, oficialment no s'ha dit quines són les causes, implica doncs, una certa inseguretat, sobretot per a la gent més propera en l'afectació o en l'explosió, en el sentit de que si no sabem les causes, doncs poc podem fer per evitar-ne una altra vegada, no? Aquesta mateixa situació, aquesta mateixa explosió. Per això que crec que és determinant
què és el que ha causat aquesta explosió perquè això no torni a passar, és a dir, posar els mitjans necessaris perquè això no torni a passar. Aleshores, s'ha especulat moltíssim sobre aquest tema i tothom pot opinar perquè no sabem exactament què és el que hi ha. No sé si s'ha descartat les bombones de gas que inicialment es va dir aquí en aquesta sala, que el més probable eren unes bombones de gas que hi havia en la rostisseria de la cabanya. Sembla això que això no és així. Doncs si això no és així i no hi ha gas en els habitatges o no hi havia, diguem, contractació que se sàpiga i per tant no hi havia connexions de gas en l'interior dels habitatges que van explosionar, si no han sigut les bombones, què ha sigut el que ha causat aquesta explosió? No? Aquesta és la pregunta, diguem, clau per saber si la red de gas que hi ha, que bordeja tant Àngel Guimerà com el carrer Major, ha sigut el detonant d'això, és a dir, que hi ha hagut una fuita i que no, les companyies de gas, en aquest cas Gas Natural, no s'ha pogut trobar i ha anat acumulant-se gas en el subsol de l'interior d'aquesta zona d'afectació. Bé, tot això són supòsits que ens fem nosaltres amb la nostra ignorància. I aquí jo crec que és bo que els tècnics municipals, que jo crec que en saben més que nosaltres, o més que jo, en principi, no sé si vosaltres en sabeu més, suposo que sí, perquè teniu més informació, ens poguessin dir la seva opinió. I després sí que ens agradaria saber exactament què diuen aquests informes. M'imagino que no són secrets. Els informes tant de bombers, si és que n'hi ha, com de Mossos, com de la policia local, si és que n'hi ha, o dels tècnics municipals, si és que n'hi ha. Ens agradaria tenir còpia d'aquests informes. I després una altra qüestió que jo crec que és important, és les empreses d'assegurances fins on han arribat a garantir doncs, el restabliment de l'statu quo, si ho sabeu doncs estaria bé que ho expliquéssiu, i si hi ha propietats que han quedat afectades que no tenen la possibilitat de que les empreses asseguradores doncs, restableixin el seu habitatge. I una altra qüestió, que crec que és important també saber del nombre que heu dit de 140 i tants afectacions, són afectacions de persones o són afectacions de propietats? Això crec que és important saber-ho. Després, crec que hi ha una altra cosa que no sé, em sembla que no s'ha explicat en l'informe, que és que es va obrir, es va fer una espècie de comissió ciutadana i es va obrir uns comptes perquè la ciutadania doncs, pogués aportar diners per distribuir en els afectats. Ens agradaria saber. Bé, també es va fer un recital, un concert de jazz en què es van recollir diners per aquesta causa. Ens agradaria saber quants diners s'han recaptat i a qui se n'ha beneficiat d'alguna manera d'aquests diners o com s'han repartit, si s'han repartit i de quina manera s'han repartit o com s'ha valorat les diferents necessitats de les persones afectades o de les propietats afectades. Una altra qüestió, que jo crec que també és important, és discernir entre les propietats afectades o les més afectades, les quatre cases o els quatre edificis que han caigut, si d'aquestes quatre cases doncs, totes podran reconstruir el seu habitatge perquè les empreses asseguradores se'n doncs, faran càrrec o no. I això és important. Si se sap, si no se sap, si hi ha problemes en aquest sentit, per tant, doncs, hem de suposar que les empreses asseguradores tenen indicis del que ha passat i, per tant, en aquests moments saben si poden o no indemnitzar a les persones assegurades. Jo crec que això, a data d'avui, és important saber-ho. Se suposa que els particulars doncs, estan més al cas d'això, perquè són els afectats, però la ciutadania en general jo crec que és important que ho sàpiga, entre altres coses per, diguem, paralitzar doncs, l'imaginari popular, que és doncs, important i extens. No? Per la nostra part, en principi, res més. Però al llarg del ple, doncs, si surten dubtes d'això, doncs, et permetreu, suposo, doncs, tornar a preguntar. Res més. Gràcies. Partit Popular.
Buenas tardes a todos. A ver, como han dicho mis compañeros anteriormente, el pleno o la petición del pleno extraordinario venía motivado porque sí que es verdad que en los primeros días teníamos muchísima información de lo que estaba sucediendo, pero a partir del día 29, pues nos quedamos como un poco al margen y teníamos la información que podía tener cualquier vecino de Vegas, que tienen todo el derecho a saberla, pero nosotros también, como cargos electos, se nos interpelaba por la calle diciendo que a ver qué sabíamos, algo más. Evidentemente, no sabíamos nada más de lo que podían saber ellos. A partir de ahí, pues se pidió el pleno para saber cómo estaba todo el proceso que se había seguido, que si aquí se ha dado una amplia información de ella, pero también nosotros, aparte de lo que han pedido mis compañeros, también queríamos saber el total de las subvenciones que se han recibido de las administraciones públicas y cómo se han repartido. Evidentemente, conocer si hay informes hechos por especialistas, Mossos, Bombers, compañías de gas, etcétera, si hay alguno más. La evaluación y la cuantificación total de los daños. Y luego también que nos informaran de si todavía se mantiene la instalación de canalización de gas que se había hecho anteriormente por Ilerda Gas, que estaba más o menos por esa zona. Molt bé, doncs us aniré responent. Crec que amb la resposta crec que tots podreu sentir-vos respost. A veure, la informació que es va anar donant, sí que es va creure era necessari, era oportú, doncs els primers dies es va crear aquest comitè de crisi que durant els primers 4 dies, i o sigui el dia 26 durant 2 vegades es va convocar, el dilluns, crec que van ser 4 reunions de crisi, més la visita d'obres. Com heu anat veient, doncs, en la relació de tots els fets, doncs, els primers dies hi ha molta més densitat. A partir del dimarts, dimecres, doncs, la cosa va minvant perquè, de fet, l'urgència ja estava d'alguna manera canalitzada, no? S'havia actuat sobre l'urgència, com he dit abans, al principi, d'una forma immediata i, a veure, tots vam tenir una situació molt densa de 24 hores a preu de canyó, tots, i a partir d'aquell moment, dimecres, doncs, la cosa ja estava en vies de resoldre's. Tanmateix, la informació doncs, que ens arribava a nosaltres també s'anava aplicant als mitjans de comunicació, ja fos a través de la web o d'altres. Respecte a la naturalesa i l'origen de l'explosió. És cert que tots tenim ganes de saber-la. A hores d'ara no se sap. Hi ha uns informes de bombers, que jo si voleu se'ls llegiré i després us en faré una còpia. L'informe de bombers diu, d'acord amb la vostra petició, junt us tramet l'informe d'actuació realitzada el dia 26 de juliol per una explosió a la via pública al carrer Major, tal, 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 tal. Vale. L'informe comença, diu, jo, Guillem Amorós Guallarde, cap de guàrdia de la regió d'emergències, va estar aquí present aquest senyor, de la regió d'emergències metropolitana sud, de la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments, en base a les dades que constaten en el comunicat d'actuació, el número tal i el personal que hi va intervenir, indica que el passat dia 26 de juliol a les 1:15 hores es va rebre avís per part d'un particular en el sentit que hi havia hagut una explosió a la via pública, al carrer Major número 34B 36 del municipi de Vegas. Immediatament van efectuar sortida en direcció al lloc, el del sinistre, un total de 19 dotacions dels parcs de Gavà, Sant Boi, Sant Feliu, el Prat de Llobregat, Vegas, l'Hospitalet de Llobregat, Martorell, un vehicle de recolzament i 2 vehicles de comandament. En arribar a la primera dotació al lloc del sinistre, informar que una deflagració s'havia produït al carrer Major, produint l'ensorrament de 2 cases i que les altres 2 estaven molt afectades estructuralment. També s'observava una afectació important de les façanes dels habitatges dels voltants i dels seus interiors. Els bombers van procedir a fer les feines de rescat de 2 persones atrapades, la recerca de possibles víctimes, l'abalisament per evitar més ferits, desenrunament i retirada de fragments, valoració dels edificis afectats i assegurament de l'entorn.
s'anexen les afectacions en una taula. Tot això són les afectacions que no fa falta mencionar. 9 persones van resultar ferides lleus, d'aquestes 9 després en van sortir unes quantes més perquè van ser un total de 13, que van anar pel seu propi peu fins als hospitals. Ells diuen aquí 9 persones van resultar ferides lleus, de les quals 3 van ser traslladades a l'Hospital de Sant Joan de Déu, 4 a l'Hospital de Viladecans i 1 a l'Hospital de Sant Boi, i una persona va ser atesa pel SEM. A les 20:52 hores del dia 28 es donà per finalitzat el servei, un cop finalitzades les tasques de desenrunament, recerca i d'inspecció. Les dotacions van tornar al parc. Les causes del sinistre les desconeixem, el que es fa constar a efectes oportuns. Sant Boi de Llobregat, 7 d'agost de 2015. Això ho van signar en aquest dia, però també van trigar dies a fer-ho arribar perquè vam haver d'interferir diverses vegades per tenir coneixement d'aquest informe que està dins l'expedient i podeu venir a consultar com vulgueu i en tot cas després us donarem una còpia. Però el primer informe ja diu que es desconeix l'origen de l'explosió i la naturalesa d'aquesta. En el relat dels fets també he dit que hi havia un dia que es va coordinar el desenrunament amb la policia científica, Mossos, i Mossos també té un informe, però en aquests moments desconeixem aquest informe. Aquest informe està al jutjat d'instrucció número 6 de Gavà. Val? Nosaltres, personalment, cap de policia, s'hi ha presentat a demanar-lo i encara no el tenim. Per tant, això està en mans del jutge. Per tant, de la mateixa manera que vosaltres, tota la ciutadania i nosaltres mateixos estem a l'espera de saber quin ha estat l'origen d'aquesta bestial explosió al carrer Major. Més informes del policia, bombers, bueno, hi ha l'informe de policia local, però aquest informe també és un informe que és inicial i relata els fets en data 27 de juliol, és molt inicial. Explica una mica doncs, com es va anar succeint, si voleu us el llegeixo, no, si no us el faig arribar, però és molt similar a tot el que he anat llegint. Per tant, en aquests moments tenim doncs, un interrogant molt gros sobre la taula. El poble de Begues té un interrogant molt gros sobre la taula. I jo crec que davant de la incertesa, doncs, el que fa la gent és dir i opinar. Clar, però tot això ningú pot dir que això que ha estat una bombona o que ha estat una bossa de gas perquè això doncs, ho ha de dir un jutge. Ho veieu, està en mans del jutjat de Gavà. I en tot cas també aquí hauran d'interferir les companyies d'assegurances. Aquestes de companyies, en el cas de que tothom tingui companyia asseguradora, doncs, també tindrà un grau de cobertura i en funció del dictamen que prengui el jutge, doncs serà una cosa o serà una altra. Què més? Les afectacions que em deies, no sé si ho he dit prou bé, però si eren 148 o 147, són afectacions d'immobles, no són persones. També que quedi clar que són les afectacions que se'ns ha posat en coneixement. El que no sabem, vull dir, el que també hem d'entendre que ha estat un succés, que ho sabem tots, de tal magnitud que està costant, un dia és impossible, i a hores d'ara doncs, està costant de quantificar. Val? Perquè hi ha hagut persones, hi ha hagut famílies que s'han resolt el seu petit problema a través de la seva companyia d'assegurança si no ho han posat en coneixement de l'Ajuntament i d'altres que sí ho han posat en coneixement. Què més m'heu preguntat? Total de subvencions públiques. Els informes ja ho he dit. Les subvencions. El que vam fer en primer lloc és, bueno, ja van sortir tots els mitjans de comunicació, però va ser trucar a la Diputació de Barcelona i va dir, tenim un problema, amb què ens podeu ajudar? Fer una relació detallada de tota la quantia que us ha costat fins al moment i ens ho feu arribar. A hores d'ara encara ens en dediquem, però sí que també us hem de dir que la quantia crec que arriba a uns 45-46.000 euros del que li ha costat a l'Ajuntament en aquests moments i s'ha demanat ajut directe extraordinari a la Diputació de Barcelona, a la Presidència, per veure si pot fer front
a la total despesa que en aquests moments ha costat al poble de Begues. Àrea metropolitana. L'àrea metropolitana també llança una trucada i a través del Consorci d'Habitatge, doncs, també ho he dit, ens ha fet arribar un ajut que en tot cas tu potser concretaràs més, o en Xavier Teixidor, que també he demanat que vingui amb el cap de policia, un ajut crec que fins a 3.000 euros per família que ho sol·liciti, doncs crec que el termini encara està obert, en tot cas ara ho expliques. Àrea metropolitana, Diputació, Consell Comarcal vam trucar i vaig parlar amb el president Josep Perpinyà, ens va dir que suport econòmic no hi havia, però sí que hi havia suport jurídic, suport tècnic, el que volguéssim. Quin atrastament em deixo? Generalitat. Generalitat, doncs també es van presentar aquí, van trucar des de la Conselleria d'Interior, de no sé què, tothom va trucar, va venir la delegada del govern i ens han ofert tot l'ajut jurídic, tècnic i en tot cas doncs, també estem canalitzant, bueno, clar, Habitatge, el govern central, a través del SECAT, bueno, tot això són els cables que hem tirat i en aquests moments doncs, tot el que hem rebut. Què més? No sé si em deixo alguna cosa. Els diners del concert, ho he dit també en el relat dels fets, 1.700 euros. Eh? I d'aquesta compte que es va obrir, que en realitat han estat dues comptes, crec que en aquests moments hi ha els 1.700 euros, més tot el que ha anat aportant la ciutadania, estem a ratlla d'uns 6.000 euros. A veure, aquesta compte s'ha creat perquè la gent tenia necessitat de fer alguna cosa i ens ho va demanar, vam dir, bueno, doncs obrim dos comptes i que sigui el que Déu vulgui. De moment el que hem anat és avaluant els fets, avaluant tots els danys, i he dit abans que és una cosa de gran envergadura, estem tramitant línies d'ajut, doncs Àrea Metropolitana, Diputació, etc. Quan es vegi l'origen, doncs potser podrem saber qui ha quedat al descobert i a partir d'aquí doncs, canalitzar-ho. De moment doncs, estan fent accions, crec que tots sabreu que no sé si el 24 d'octubre hi ha la previsió també a petició d'un col·lectiu de ciutadans doncs, de fer un acte solidari per recaptar diners. Vull dir, s'estan fent accions per anar sumant i per anar incrementant aquesta quantia per a l'hora de determinar exactament què ha passat, doncs poder fer-hi front. Si vols dir-ho de l'àrea metropolitana, potser... Bueno, en principi, els habitatges afectats, evidentment, hi ha tres tipus d'afectacions, bàsicament. Hi ha quatre edificis que sabem que és una afectació total. Després hi ha alguns edificis, sobretot el que estava davant de la farmàcia i on estava el comerç dels xinos, que estan afectats façanes. I després són infinitat d'afectacions, però de petites afectacions, que poden ser 1.000 euros, 800 euros, petites afectacions. Llavors, el suport més gran a nivell econòmic que podem tenir, que serà a nivell d'habitatge particular, i els locals es podran afegir aquest ajut sempre i quan ho facin a través de la comunitat de propietaris i poden anar a una subvenció, tal com ha dit la Mercè, de 3.000 euros amb un màxim de despesa de 6.000. Vull dir, si se gasten 6.000 euros, subvencionen 3.000, però a partir de 6.000 no. La majoria d'afectacions són de 2.000 euros, 1.500, 800, d'aquestes hi ha moltíssimes. Creiem que molta gent, part ja cobrem sent les asseguradores, en la majoria dels casos han respost prou bé. Algunes asseguradores, en el cas d'algun comerç, potser no tenien prou cobert el que eren les despeses per reparació en aquests casos. Era el cap, hi ha una, per exemple, la Caina, que crec que tenia 2.000 euros de reparacions i ja tinc una despesa de 8.000. Són casos d'aquests que haurem de veure com podem cobrir-los o ajudar-los d'alguna manera. No? I a nivell d'habitatge jo crec que la majoria tindrà subvenció per part de l'àrea metropolitana. I després el seguro que en la majoria dels casos les ha cobert. Respecte dels habitatges grans, més afectats, perdó, sí que tenim que hi ha una companyia que t'ha assegurat l'edifici de Major 34B, que és el que se va enderrocar, que ha sigut el major problema que hem tingut, és a dir, després de l'explosió aquest ha sigut el major problema perquè teníem la sensació clara que se podia ensorrar l'edifici, el qual era un problema greu, i la companyia en aquest cas que era Aire Catalana d'Occident, en principi estava disposada, no hi ha problema, perquè té una cobertura prou potent,
però la que tenia assegurada la rostisseria que era Resol posava molts problemes. Amb la qual cosa, clar, no podien tocar res les rostisseries i primer no tocaven l'altra. Per poder entrar a la rostisseria, primer hauríem d'enderrocar l'altra, era condició sine qua non, no? I, clar, per part de Catalunya d'Occident no tenien problemes, però sí per part de Mafre, que era qui portava la rostisseria. S'ha de dir que, a més, Mafre també és l'asseguradora de Repsol. Vull dir, quan entren en un embolic aquest de companyies, ja entren en temes d'interessos molt complexa, no? I que nosaltres aquí a nivell municipal hem tingut les nostres discussions en les companyies, no? Per això es va fer una ordre d'execució tant el 34, perquè teníem molt clar que l'edifici tenien que enderrocar-lo sí o sí. I després no podien permetre que encara que enderroquessin el 34B, la rostisseria, no es netellés fins al setembre, perquè no es podien trobar al setembre entre una fosa i altres, comença les escoles i tenien el camí tancat, vull dir, va haver-hi també, perquè en aquest cas el Peri que portava el cap va marxar de vacances el dia 29 i això es va quedar tal qual, eh? Bueno, al final tot s'ha pogut solventar, hem pogut fer totes les tasques que havien que fer a nivell de serveis territorials dintre del mes d'agost, tots els tècnics que havia de servei, que estava l'arquitecte municipal i l'arquitecte tècnic que tenien, han estat dedicats pràcticament al 100% del seu temps a la zona afectada i s'ha pogut fer l'enderrocament i la neteja dels quatre edificis. Respecte al tema d'assegurances, bé, nosaltres sabem que ja tenen assegurança aquests dos i els altres dos sembla que no tenen assegurança. Va. Sí, s'ha de tenir en compte, sí, és el mateix propietari, però a més la rostisseria com a llogueter tenia el seu assegurança, que no és massa gran. Llavors, coses que respecte que heu comentat vosaltres, les altres dues, creiem que no tenen. Sí, o només tenen pels segurs de responsabilitat civil. Exacte. Amb la qual cosa, clar, és un problema complex, no? Després, respecte al que he comentat, en les feines de desenvolupament que es van fer, el que sí que sabem nosaltres perquè hem pogut verificar, eh? S'ha de dir que a nivell tècnic des de serveis territorials, com a tal, nosaltres no tenim ni capacitat ni coneixements, o poc coneixements, per emetre un informe i dir quina ha sigut la causa. Això, primer, que està sobre sumari i en tot cas era un jutjat, i hem de tenir una altra cosa en compte, que ara les companyies aquí estan com a llops, eh? Cada un defensa el seu territori, eh? Això és així. Sap greu dir-ho, però és així. Amb la qual cosa, el que sí que vam poder verificar és que de les ampolles, que crec que havia, parlo de memòria, crec que havia 11 ampolles, si no Xavier me corregirà, de propà, era propà, no gasbotà, va sortir una ampolla i mitja buida. Totes les demés estaven plenes i aparentment havia algun petit defecte, però podria ser també per la pròpia explosió, no ho sabem. Respecte del gas, el gas, si l'explosió va ser a la 1:05 de la matinada, 1:10, la companyia de gas va enviar un inspector, serien 2:15, 3:15, eh? Perquè jo estava present en aquell moment i el gas natural va actuar de seguida. Van tallar la canonada que passa per la banda de la rostisseria, que no està, aquesta canonada no dona servei a cap habitatge, però sí que estava en servei, perquè forma part de, diguéssim, de la canalització de tota la zona, no? No ens costa, perquè això sí que han estat a sobre, que gas natural hi ha fet cap reparació a la zona, en cap lloc. En cap lloc. Vull dir... Sí. Amb la qual cosa, com no hem pogut apreciar si han fet reparacions ni han fet res, clar, nosaltres ja vam tenir un parell de reunions en gas natural, precisament, de fet, i dit d'una altra manera, si hi havia una explosió, nosaltres, d'alguna manera, dintre de lo dolent de la situació, el que millor anava per tothom era que o bé Repsol fos responsable per un defecte de les bombones, o bé gas natural fos responsable. Des d'un punt de vista nostre és el que ens interessava, no? O ens interessa. En aquest cas s'ha de dir que gas natural d'un principi s'ha posat a nostra disposició. Des d'un moment ja van dir que ells tenien molt clar que havien fet totes les proves que tenien que fer, van fer proves de pressió a les canonades i ells no tenien cap escapament. I
per tant, per part d'ells no hi ha cap problema. També és cert que la cabana tenia una connexió allà provisional que se va fer en el seu moment que mai va utilitzar. No sabem, perquè l'expulsió l'ha destrossat tot, si aquí ha hagut una mala manipulació o alguna cosa estranya. En la qual cosa, bueno, entra dintre de les possibilitats. Entra dintre de les possibilitats. A partir d'aquí, bàsicament la situació és aquesta. No tenim... I la informació que nosaltres hem tingut, com ha dit la Mercè, fins al dia 30-31, tal com ho diu l'informe, hi ha molta activitat. A partir del dia 31, ja el propi informe lo reflexa, baixa molt la informació. Ha sigut tota una tasca més bé tècnica i administrativa per part dels tècnics de l'Ajuntament a adreçar-se a la gent i a fer assistència sanitària, assistencial, i tota la informació que es va anar donant des del mateix dia 26 va ser per la pàgina web. Pràcticament cada dia es daven notícies, i es daven les notícies que teníem nosaltres com a Ajuntament i com a regidors de l'equip de govern. I totes aquestes són notícies que s'han donat a la pàgina web durant el mes d'agost. I hem donat la informació que hem tingut. No ens han amagat tampoc cap cosa. El que bonament sabien, tampoc podien dir coses que poguessin donar peu a que la gent pogués dir el que parlem, no? Per la qual cosa, informació, hem intentat sempre aportar el major nombre possible d'informació. I a hores d'ara el problema que tenim és que no falta aquest informe dels Mossos, que bueno, fins que no ho tinguem tampoc tenim més informació. Una pregunta, jo havia hecho una pregunta i era sobre la canalització hecha por Hiler de Gas, si estava activa i si el que estava fent era ser utilitzada per gas natural. Estava activa la canalització? Sí, estava activa. O sigui, forma part del circuit, diguéssim. Ells poden tallar, connectar per una altra banda, però forma part del circuit. El que no havia a la banda dreta del carrer Major, no havia cap edifici que tingués gas. L'únic que tenia, i això és cert, i s'ha de dir, i forma part de l'expedient, era que se va fer la preinstal·lació per la rostisseria fa 2 o 3 anys. La preinstal·lació, però a partir d'aquí... No, es passaria pel mig dels habitatges. No, el carrer Àngel Guimerà té la seva pròpia instal·lació i el carrer Major té la seva pròpia instal·lació. No, perquè si no travessaria per habitatges. Escolta, la documentació dels plànols estan a l'Ajuntament. Si volen consultar els plànols del circuit de gas, es poden veure. Això no cap. Dues coses molt breus. La primera és que si les asseguradores han fet informes, perquè sí que vam veure que havien asseguradores que havien portat especialistes forenses, i si hi ha la possibilitat o heu tingut la possibilitat d'accedir a aquests informes, que suposo evidentment que no, us demanaria també si formalment es pot fer una petició a les asseguradores perquè ens facin arribar aquest informe, que segurament serà que no, però jo crec que és una... crec que com a Ajuntament fer-los la petició no costa res i en tot cas si ells en tenen alguna conclusió, perquè no sé si suposo que eren una o dues empreses diferents que van venir a fer aquestes assegurances i res més. I l'altra, possiblement, clar, l'explosió ha estat molt, molt bestial, com s'ha arribat a dir, el que sí que s'entenc que es garanteix la seguretat al carrer Major actualment, tot i que no se sàpiguen l'origen ni les causes, s'entén que no hi haurà la possibilitat de que ja es reprodueixi aquest problema, ja sigui en la canalització, ja sigui en qualsevol altre. O sigui, això sí que interessa saber-ho per tota la població. I si estem en condicions de poder afirmar que hi ha tota la seguretat de que el carrer Major és segur. Tenint la total seguretat, vaja, jo no posaria la mà, en aquest cas, perquè no la pots tenir mai, sempre poden passar coses, no? Encara que no tinguin res a veure en aquest cas. No és que la tinguin avui, és que l'endemà de l'expulsió ja es va exigir a Gas Natural que fes una prova de pressió a la canonada. Això es va fer l'endemà. Per tant, a partir d'aquí, a nivell de legislatiu i normatiu, que no tenia ni l'obligació de fer-ho, ho van fer. Per tant, tot el circuit de Passatge Riera, Àngel Guimerà, totes les zones estan verificades. Això no vol dir que pugui passar tres coses, no? Respecte de les companyies, el dia que van vindre a los Mossos, que es va comunicar que feien el desenvolupament, que es va fer a poc de lo que era la rostisseria, van vindre la unitat de los Mossos i a nivell de peritatges, diguéssim, particulars, van vindre per Catalana de Gas,
es resol i el propietari de Tildor ha contractat amb un perit especialista en aquests temes, que va portar el seu propi tècnic en tema d'explosions. Dius tu demanar, sí, podem demanar, però no hi ha cap problema per demanar-lo, però hi ha una cosa que és certa, això anirà a judici i tindrà un procés que no serà curt. ¿Vale? I que aquí hi ha dues grans companyies, que per una banda està Repsol i per l'altra banda està Gas Natural, i evidentment tot aquest tema d'explosions, i avui en dia està bastant estudiat, hi ha programes que simulen si una bombona és suficient per fer això o per fer l'altre, si el gas que pot fer, i per tant cada un tindrà la seva pròpia estratègia, vés a saber si no es treuran alguna d'estranya de qualsevol altra cosa, jo què sé, de gasos de clavegram invento, jo què sé. Però sí que és veritat que ara les companyies estan en total plan defensiu, cada un anirà a defensar el seu. I malauradament nosaltres a l'Ajuntament aquí tenim poques eines per fer l'estat sobre el judici. No? És evident que les companyies de gas o subministradores de gas, sigui propà o sigui gas natural, tenen tots els números per ser els causants d'aquesta explosió. Per tant, es defensaran com es defensen aquestes grans companyies. Això, evidentment, no ho evitarem. En tot cas, l'Ajuntament el que ha d'intentar és buscar les causes i, per tant, actuar sobre això. És a dir, no sé si l'Ajuntament s'ha de personar com a acusació particular contra aquestes dues empreses. Perquè si no, pot passar, a veure, el que té una petita reparació i segurament l'empresa d'assegurances ja se n'ha fet càrrec, perquè, bueno, no, tot se sap, en els pobles tot se sap, o quasi tot, no? Però el que té una reparació i crida el serraller també es preocupa si cobrarà o no cobrarà. Doncs, si s'arreglem una porta i aquesta porta val 1.000 euros i l'empresa d'assegurances doncs ja se'n fa càrrec, aquest problema s'ha acabat. Però l'empresa d'assegurances no se'n farà càrrec de fer 4 edificis. Suposo. No? Intentarà defensar-se de que no és responsabilitat seva. Però aquí l'Ajuntament ha de fer valdres com a entitat i com a entitat pública i com a institució i com afectat, perquè la restitució de lo que hi havia sigui el més aviat possible. Per tant, hi ha una afectació important aquí. I si sabem i tenim clar que hi ha dues empreses que tenen el màxim de números possibles perquè siguin, doncs anem contra aquestes dues empreses. És a dir, la hipòtesi que l'Ajuntament ha de defensar és que hi ha un causant d'aquesta explosió, que no crec que sigui una bomba, no? No sé per què s'ha dit això també, que havia sigut un atemptat, i bueno, qui hi ha allà que pugui ser objecte d'un atemptat? La perruquera, que algú li ha fet malament la permanent? No ho sé, però s'ha dit això. També s'ha dit que d'una bombona de gas no pot haver una explosió com aquesta. També s'ha dit. I això ho han dit tècnics, no sé si tècnics municipals o algun tècnic doncs, relacionat amb aquest tipus de gas o d'instal·lacions. Què vull dir amb això? Vull dir que si l'Ajuntament ha d'actuar, a veure, no ha d'actuar, ja ho ha fet, per les persones que han tingut petites conseqüències, no? És a dir, petites reparacions, això ja està solventat. I m'atreviria a dir més, no? Els comerços, a part de la perruqueria, els comerços més afectats, doncs en aquest moment jo crec que tots han pogut restablir la seva activitat, o si no tots, gairebé tots. És a dir, que d'alguna manera amb el temps que ha passat, doncs més o menys tothom s'ha anat espavilant, alguns més, altres menys, però esclar, el que no és fàcil és restituir 3 habitatges o 4 habitatges, no sé, els que hi havia a la propietat de la rostisseria i de el que es va enderrocar. A l'altre sí que n'hi havia 2, no sé si en 3 o 4. Bé, el que sigui, restituir això doncs són molts diners i algú altre se n'ha de fer càrrec. O sigui Gas Natural, o sigui Repsol, o
el que ha posat el petardo, no sé. Però, a veure, jo, sincerament, crec que ha sigut una fuita de gas. No sé quina, però ha sigut una fuita de gas. I, per tant, sobre aquesta hipòtesi l'Ajuntament ha de treballar. I sobre aquesta hipòtesi ha de demanar responsabilitats a les companyies de gas, o al gas propà, o als que tenen la bombona allà. Per tant, no podem esperar que el jutge determini. El jutge determinarà també si hi ha pressió per part de l'Ajuntament. Si no hi ha pressió per part de l'Ajuntament, el jutge dilatarà tot el que pugui. I les companyies de gas dilataran tot el que puguin i defensaran els seus interessos tot el que puguin. I l'Ajuntament ha de defensar un interès públic. I l'interès públic és saber qui està a la causa d'això i, per tant, restituir el que hi havia. És a dir, que és molt fotut que et quedis de cop i volta, aterris aquí, estàs de vacances, aterris aquí i et trobis que no tens ni casa ni negoci. Bueno, i ja esperarem que Gas Natural o no sé qui, doncs, bueno, en siguin responsables o no. No sé, em sembla que l'Ajuntament ens hem de mullar una mica més i no sé si hi ha la possibilitat real. És a dir, ara estic parlant sense coneixement jurídic del tema, però ara l'Ajuntament té una certa responsabilitat aquí. Des de la setmana passada que estem fent gestions amb el jutjat per veure si es poden enviar els informes pericials que hi ha i de la policia judicial. El jutjat es ha posat bastantes traves perquè hi ha unes diligències prèvies obertes ara, tot just. Encara els estan arribant documents de tots aquests afectats. Aleshores, hem trucat diverses vegades, ha baixat també el caporal allà a veure buscar la documentació i ens hem personat ja dintre de les diligències aquestes prèvies. I de moment sembla ser que li han dit que ens donaran aquest informe fins al divendres, i veurem si el divendres encara ens arriba, judicials i pericials. Però els de les companyies de moment sembla que li han dit que no, però bé, intentarem de tornar a insistir i si estem compareixent dintre l'expedient segurament podrem anar a veure'l i tindrà còpia o alguna cosa. Però no ens ho han posat fàcil, no ens ho han donat, perquè ja fa uns dies que estem amb això i inclús els hi donat pressa perquè hi ha les subvencions de la delegació de govern que ens esperen aquests informes. Com va? La delegació de govern que Protecció Civil per tramitar els informes d'aquesta gent, d'aquests 20 i pico, doncs ens demana aquests informes, els necessita. I llavors els estic demanant. Tot i que també fan la gestió, també ho poden fer-ho, però vaig dir, bueno, ja el farirem, nosaltres doncs ja ho buscarem. A veure, és evident que l'obligació de l'Ajuntament doncs, és vetllar pels interessos públics i així ho estem fent, però a veure, com diu la Montserrat, encara ens falta informació. La cosa ha estat tan extremadament bestial i gran doncs, que encara en aquests moments ens falta informació. Llavors, quan Quantes tinguem aquest... La llei de protecció de dades, em va dir el jutge, sobretot, cuidao, que no es volia donar informació perquè, clar, tenien, tot i que era l'Ajuntament, diu, bueno, no ho volem per res. Tot això ho reclamarem, tot això ho reclamarem i el nostre interès doncs, és determinar quin ha estat l'origen d'aquesta explosió, perquè ho necessitem i la ciutadania doncs, ho ha de saber, i els principals afectats i el poble de Begues. Vull dir, això no tingueu dubte. Digues, què volies dir tu? No, jo crec que la situació ha tingut diverses fases, la inicial, després tot aquest mes d'agost, a més s'ha de dir que no s'ha coincidit el mes d'agost, el que comporta el mes d'agost, ara tinc una fase que és el mes de setembre, i que nosaltres, evidentment, no cal ni dir-ho, farem tot el que calgui i més, perquè ja ho hem fet. Però per desgràcia hi ha coses que no depenen de nosaltres, o depenen d'una altra administració, o depenen de companyies que volen reservar el seu espai. Però això no vol dir que nosaltres no farem el que hem de fer. Sí que és veritat que, malauradament, de vegades el temps som a favor nostre i no podem ressarcir a la gent com ho voldrien. Però tot el que es pot fer s'ha fet i s'està fent. A mi m'ha semblat entendre que el tema de les bombones que tenia la cabanya ha estat descartat. Sembla ser. Home, si hi havia, aviam... Tota la gent que més o menys té nocions de com poden provocar les explosions diuen que això, una bombona, impossible que ho causés. Vosaltres heu dit que de les 9 o de les 11 que hi havia, només hi havia mitja buida, amb la qual cosa, o una i mitja. Una i mitja buida, amb la qual cosa sembla ser que és bastant improbable. I també heu dit que cap de les companyies subministradores de gas
va detectar cap pèrdua de pressió en el seu subministrament, la qual cosa vol dir que això pot estar passant ara i no s'estan adonant, perquè clar, si descartem l'explosió de les bombones que hi havia a les cabanyes i les subministradores de gas no han detectat cap pèrdua de pressió, jo no sé, però potser sí que hauríem de ficar pressa algú perquè ens digués què és el que ha passat, de veritat, perquè pot estar generant-se de nou tot això. I una altra cosa, heu parlat de les empreses asseguradores. Estem d'acord que faran el que faci falta per no que recaigui la seva culpa a la seva asseguradora, però evidentment aquí tenim un problema que no és tampoc de les persones que estan assegurades i que tenien assegurances, sinó són les persones que no tenen cap assegurança, que són en definitiva les que sí que tenen una urgència per arreglar el tema. I això també no sé si des d'aquí es podria fer pressió a les empreses, a les asseguradores o a qui sigui, però entenem que això sí que és preocupant i sobretot que no s'hagi determinat hores d'ara on està la causa de l'explosió. No, és que, a veure, perdona, a hores d'ara, recordem, hem passat un mes d'agost que tot i sent un període estival, doncs s'han fet moltes coses. En total estem ara 15 de setembre, ja no sé el dia que estic, 16, vull dir, podem dir que estem a 15 dies d'inici de tot, perquè el que s'ha actuat anteriorment és sobre l'urgència, repeteixo, vull dir, a veure, encara ens queden informes per arribar, vull dir, la cosa és lenta, quan tinguem aquest informe també ens acabarem de posicionar, vull dir, el que no podem dir aquest estat i aquest no estat, perquè és que no som nosaltres els experts i perquè no ens toca dir-ho nosaltres. Vull dir, és evident, hi ha molts interessos i en funció de tota la informació que hi hagi, doncs ens posicionarem amb més energia. Vull dir, nosaltres el que no hem de deixar és de vetllar pels interessos de la ciutadania, això està clar, i ho tenim ficat entre sella i sella. Què més? Si jo no he dit que l'Ajuntament, el paper que havia de fer, ho ha fet i crec que força bé, o sigui, que el que estic dient és que això, que si s'ha descartat o previsiblement hi ha un motiu, igual això s'està generant de nou i ja sabem el que ha passat. Però jo volia dir una cosa, a veure, nosaltres a nivell jurídic, a partir d'ara sobre el camp jurídic, sobretot a partir de que el jutjat no et doni accés a l'expedient. Evidentment, a partir d'aquí farem el que calgui, a nivell jurídic. A nivell de què ha passat, nosaltres no som aquí per dir què és el que ha passat. Si me preguntessis a mi a nivell personal, diria, home, per mi tant de bo que hi hagi la companyia de gas, perquè sé que no hauria problemes. Aniria, aquest solució seria ràpid. No ha estat així. També pot haver-hi passat una manipulació, que la pròpia explosió ha fet desaparèixer les proves. Podria ser. Amb la qual cosa, això serà difícil de demostrar i si cada pèrit, els Mossos, els pèrits de les companyies i el jutge i el pèrit judicial que en el seu moment nomena el jutjat, se trobaran les conclusions. Nosaltres som una part més que farem el que calgui perquè aquestes famílies hi ha un responsable que les pugui fer-se càrrec de tots els seus mals. No? Aquesta és la nostra obligació i això és el que hem de fer i farem. ¿Vale? Després, respecte del tema de la instal·lació de gas, abans li he dit al Jaume, a l'endemà mateix de l'explosió es va exigir a la companyia una revisió de tota la xarxa de la zona, no del tosset, no, de tota la zona, i va fer diferents proves de pressió, a l'endemà. Però també és una cosa, vull dir, hi havia un entronque que sortia que anava només allà. Si algú lo va manipular o ja està, allò va haver l'explosió. Tant de bo es pogués demostrar que és una explosió de gas. Tant de bo. Perquè probablement se solucionarien molts problemes. La qüestió és que entren en el camp jurídic i el judicial, que aquest és el que complica les coses. Molt bé. Endavant, va.
era allà, home, no sé, no, no sé, és molt, molt, molt fàcil això, no? Em sembla que és molt fàcil. A més que si, si això no ho ha detectat la companyia, difícilment detectarà un altre tema que pot ser molt més greu. Eh? O sigui, tant, home, malament aniríem, eh? Per tant, jo haig de pensar que avui ha hagut, el que sigui, encara que sigui accidentalment, ha sigut una explosió de gas. Perquè una explosió d'aquestes dimensions, o ha sigut una bomba, dinamita, o trilita, o no sé, o ha sigut gas, no? I home, hem de pensar que el sentit comú ens porta a pensar que si tenim una instal·lació de gas, hagi sigut gas. I només hi ha dues empreses responsables d'aquest gas. Per tant, són aquest, o una d'aquestes dues empreses ha sigut i ja s'ho faran. A nosaltres el que ens ha d'importar és la celeritat de les actuacions judicials i esbrinar el abans possible què ha passat. No? I després, jo crec que hi ha una altra qüestió que crec que és important, que és que la pressió que es faci a partir d'ara no, a tots els nivells, se suposa que el jutjat, doncs, a qui li toqui, anirà més de pressa o no. Això és així. Per molt que els jutges doncs, tinguin aquesta aureola d'imparcialitat, doncs, bueno, quan els diaris o quan la situació es complica, doncs, les coses van més lentes o no van més lentes. Per tant, jo crec que l'Ajuntament aquí ha de ser doncs, molt insistent i pesat i emprenyador, diguem-ho així, de cara que això vagi el més aviat possible. I de cara a les empreses, igual. És a dir, el que no pot ser és que les dues empreses que poden tenir responsabilitat en aquesta situació doncs estiguin molt tranquil·les. No? Per tant, des de l'Ajuntament jo crec que s'ha d'apretar en aquestes empreses. Sobretot a l'empresa que té les canalitzacions en aquests moments a la seva responsabilitat, que és Gas Natural. Perquè si és una bombona de gas, jo crec que la situació és molt més fàcil de determinar. Però si les canalitzacions de gas no estan en condicions, perquè no estan en condicions, o no estaven en condicions, hi ha hagut una fuita de gas i ningú se n'ha assabentat. Per tant, si aquesta fuita de gas s'ha anat acumulant en el subsol, que això no és la primera vegada que passa, al llarg de la història de les canalitzacions de gas, d'aquestes situacions, jo personalment he viscut una a Hospitalet, no? Davant de la meva feina doncs, va morir una persona que era un taller mecànic i que va explotar un bon dia. I per què? Doncs perquè hi va haver una canalització, que hi havia una fuita, que ningú se'n havia donat compte, es havia anat acumulant a dins un garatge i va morir un mecànic. Un bon dia encén el suplet i se'n va anar tot a fer punyetes. I ningú va ser, ningú va ser. I ningú se'n va donar compte d'aquella fuita. I això podia haver estat aquí. Per tant, hi ha una responsabilitat directa de les empreses que fan la distribució del gas. I aquí és Gas Natural, no n'hi ha un altre. Molt bé, para el micro. Bé, no sé si algú més té alguna qüestió més. El que jo pregaria, si us plau, que a partir d'ara, quan vinguin els informes, que se'ns informi, que se'ns enviï, que ens ho diguin perquè tinguem la informació també el més aviat possible. Ho tindrem en compte. Tanmateix, també us recordo que estan a la vostra disposició. Vull dir, aquests, si triguen una mica, doncs vosaltres també podeu demanar-los que us el facilitaran en el moment que el sol·liciteu. Quan el tinguem, doncs ja us ho farem arribar. A veure si és aquesta setmana o la que ve. Bé, doncs podríem tancar aquest punt i passem al següent. Jo el que sí que potser per tant aquest punt, ja sé que ho hem dit moltes vegades, però crec que el sentiment de tota la ciutadania ha estat en un sol sentit, vull dir, la cosa ha estat tan greu que hem d'agrair doncs, a tothom, des de la persona que passava per allà i s'hi va volcar sense pensar si podia quedar endinsada dins la runa o sense pensar si podia haver una segona explosió. Vull dir, tothom s'hi va volcar des del minut zero i tots els cossos de seguretat, bombers, Mossos, policia, SEM, Protecció Civil, serveis tècnics municipals, vull dir que en ple període de vacances, doncs
han canviat torns, regidors, tots vosaltres. Vull dir que s'ha gestionat un moment que, per sort, a Begues doncs, no s'havia viscut mai i esperem que no es torni a repetir. Bé, el següent punt és l'activitat a l'hoteler. Sol·licita informació de la situació actual i dels tràmits que s'estan realitzant respecte al canvi en l'activitat que es desenvolupa a l'immoble ubicat al carrer Jimeno Navarro número 10, l'hoteler, segons es té coneixement, segons en tenen coneixement. Bé, respecte a aquest punt, que teniu l'ordre del dia, dieu que en la vostra sol·licitud dieu sabem que s'ha fet un canvi en l'activitat que es desenvolupa a l'immoble ubicat al carrer Jimeno Navarro, volem que se'ns informi. A veure, aquí no hi ha hagut cap canvi. En tot cas, l'únic canvi que hi ha hagut és un canvi de titularitat. El que sabem, ho sabem tots de la mateixa manera, és a dir, hi ha una sol·licitud des de fa 2 anys d'un canvi d'ús. Aquest canvi d'ús està pendent d'una modificació urbanística i s'ha presentat un projecte i aquest projecte doncs, està pendent i està en tràmit un procés de modificació puntual, concretament la modificació puntual número 22 del pla especial, per introduir, a més de l'ús hoteler, a l'ús doncs, sanitari assistencial. En aquests moments doncs, està aprovada inicialment i provisionalment per part de l'Ajuntament i a través de plenari doncs, aquesta modificació. Falta l'aprovació definitiva i l'únic canvi que hi ha hagut és el canvi de titularitat d'aquesta llicència. Val? Vull dir, el titular està donat com ús residencial. Sí que és veritat que des del primer moment va entrar una denúncia en aquest Ajuntament que a posteriori doncs, s'hi va anar, es va fer una inspecció i en aquest estiu hi ha hagut una altra denúncia que s'ha entrat en aquest Ajuntament. Aquesta denúncia, si no recordo malament, va ser el 30-31 de juliol i el 5 d'agost s'hi va instar a l'hotelet, a la policia local i als serveis tècnics municipals, l'enginyer, concretament, del resultat d'aquesta inspecció no es va veure res anormal. Vull dir, es desprèn que se segueix amb el mateix ús hoteler i que la gent que està en aquests moments l'únic que fa és estar allotjada. Estar allotjada. També, en paral·lel, la Generalitat també ha rebut aquesta denúncia i també es va presentar, no sé, la setmana passada, in situ, doncs, a veure si hi havia alguna anomalia. La Generalitat no ha trobat res de normal. I també ens ha fet arribar l'informe i diu de la documentació continguda, la informació prèvia i de les actuacions realitzades es desprèn que l'hotel, anomenat l'hotelet, no es va objectivar cap tipus d'activitat sanitària. Vull dir, el que està a les nostres mans és, sabem que hi ha una voluntat d'un canvi d'ús, s'està tramitant a través dels diversos organismes, a través del ple s'ha aprovat ja inicial i provisionalment, i estem a l'espera d'una aprovació definitiva. En paral·lel, qui està utilitzant l'hotelet ho està fent doncs, en règim hoteler. Val? Però sí que és veritat que en paral·lel hi ha una sèrie de denúncies que no sabem d'on surten. També, quan va ser, ens van fer arribar un escrit, la gent de l'hotelet, que deia doncs, que diu, tenim serioses sospites de qui ha organitzat aquesta campanya difamatòria i per això els nostres serveis jurídics estan estudiant i preparant les mesures legals a adoptar. Vull dir, no sé, això deu anar amb ells. El que respecta a nosaltres, no tenim res
que no coneixem, no sabem res que pot passar. Davant. Sí, sí, tu. Tu no? Doncs bé, arran de la denúncia del senyor Ramon Veneciana Batlle, que va entrar per registre, com bé dius, el dia 31 de juliol, acusant a l'empresa d'estar fent una activitat il·legal en l'hotelet que no es corresponia amb la llicència d'activitats que estava donada, o si és que havia alguna llicència d'activitats donada. Això ens va fer arribar aquesta documentació, aquest bufet d'advocats, a tots els grups polítics, suposo que també als grups polítics de l'equip de govern. En tot cas, va arribar aquesta informació i fruit d'això el grup parlamentari del PP, el grup municipal del PP, ens va demanar doncs, que ens reunissin per valorar aquesta situació, perquè realment sí que està agafant un caire bastant estrany, donat també de l'explicació que dones, perquè realment sí que és un ús fraudulent del que seria un hotel o un hospedatge, o és a dir, el que seria un centre d'atenció per la rehabilitació de drogodependents, no té res a veure, evidentment, amb un servei públic com és el d'un hotel, el d'un hostal o el d'un allotjament per a persones. Llavors, inclús aquesta reiteració en el temps d'estar contractant els mateixos usuaris o diferents usuaris, però no tenir l'oportunitat de poder-se allotjar en aquest hotelet, doncs de facto és que no està sent un hostal ni un allotjament públic, sinó que evidentment és una altra situació, que és una mica el que d'alguna manera suposo que aquest bufet d'advocats vol expressar. Sí que és veritat que hi ha la modificació, en aquest cas, urbanística de Pla Especial de Gimeno Navarro, número 10, que en aquest cas Esquerra Republicana no té cap inconvenient, així ho ha mostrat en les seves al·legacions, en què s'ampliï l'ús i pugui ser també sociosanitari, però és que això no té res a veure amb la situació que s'està denunciant, que és realment que s'està exercint una activitat que no és hotelera, que és de rehabilitació de drogodependents, que no hi ha una llicència d'activitats, i segons el senyor Ramon de Veneciana Valle explica que tampoc no té un registre sanitari convenient, ni etc etc. Sí que és veritat, com hem pogut veure, que el 7 de setembre va haver una resposta de l'Ajuntament a aquesta empresa o a aquest bufet d'advocats, dient que posaven coneixement al Departament de Salut i al Departament de Treball, Comerç i Turisme aquestes denúncies, em sembla molt bé que ho heu fet. En tot cas, el que em sorprèn és que la Generalitat s'ho prengui molt a la lleugera, aquest tema, perquè fins que urbanísticament no hi hagi el permís de poder fer un ús sociosanitari a l'hotelet, doncs jo particularment i Esquerra Republicana tenim els nostres dubtes de que si això estem complint la legalitat o no estem complint la legalitat. En tot cas, sí que us instaria a dir o expressar realment quina és la vostra opció de futur en aquesta situació i quines conseqüències o què és el que fareu, a part d'haver-ho comunicat al Departament de Salut i al Departament de Treball, de Comerç i Turisme, per realitzar, bueno, per fer complir senzillament a tothom que té un comerç, que té un negoci, està subjecte a una llicència d'activitat i aquesta llicència d'activitat ha de reunir doncs les característiques que se li suposen. No podem estar sota un altre tipus de llicència d'activitat. En tot cas, jo per la meva part no tinc res més. I... una mica hi ha el que diu en Jaume. El que sorprèn és que hi ha una evidència, no solament perquè hi ha hagut una denúncia i un informe d'un detectiu privat que ha fet un seguiment d'aquesta suposada activitat, sinó que és Vox Populi que l'hotelet era un centre de desintoxicació per persones amb problemes de drogodependència. I això és de domini públic, no ens ho hem inventat nosaltres. I és més, l'equip de govern anterior, a l'anterior legislatura, va fer la presentació formal d'una empresa, que és aquesta empresa que fa aquesta activitat, a l'escorxador,
i va avalar, d'alguna manera, tot l'equip de govern va avalar aquella activitat que es faria a l'hotelet. I en aquella reunió hi havia doncs, els propietaris de l'hotelet que, evidentment, van defensar aquest canvi d'ús de l'hotelet i l'equip de govern també. Per tant, l'equip de govern és conscient en aquests moments i l'alcaldia, que és qui ha de donar llicència o no de l'activitat i que ha de vetllar perquè l'activitat que es faci allà doncs, ha de ser d'acord amb els usos que té admesos. Si això és cert o no és cert. Pel que sembla, no és cert que es faci una activitat de desintoxicació o tractament de pacients amb problemes de drogodependència, pel que dieu. Però, en tot cas, també s'ha de dir que el dia 8 hi torna a haver un altre informe, que si no el teniu ja us el farem arribar, d'un detectiu privat que ha tornat a constatar que se segueixen fent tractaments a persones amb problemes de drogodependència en aquest indret. Per tant, jo crec que aquí no ens enganyem. Vosaltres sou conscients plenament de que ja s'està fent aquesta activitat i el que heu fet és girar la cara i no vulgueu se'n donar compte. A veure, si s'està fent aquesta activitat en sense les condicions, l'Ajuntament n'és responsable i l'alcaldia sobretot. Si s'està fent una activitat d'hotelet i realment és així, jo el que voldria és que l'Ajuntament certifiqués que això és així i s'avisés i es comuniqués perquè hi ha hagut una denúncia i perquè és Vox Populi que això és així, se li instés a la propietat, no a la propietat, al titular de la llicència a que deixi de fer l'activitat que està fent i restauri l'activitat acordada i autoritzada per l'Ajuntament. Si no, s'incorreix aquí amb una falta molt greu per part de l'alcaldia. I en tot cas, aquests que volen fer aquesta... és que no sé com ho ha dit aquest informe que us han passat els advocats d'aquesta empresa que està fent aquesta activitat. Bueno, s'estan defensant d'una activitat que suposadament no es fa. Un cúmul de contradiccions i un cúmul de despropòsits. I sisplau, siguem tots... I aquí me'n recordo que en un ple es va preguntar i es va dir, bueno, sí, però no. S'està fent una activitat que és amb persones que tenen problemes de drogodependència, amb unes instal·lacions no adequades, i això crec que és un prejudici per a aquestes persones important, i a més nosaltres, com a Ajuntament i com a alcaldia, no ho volem saber. Sisplau, però si vosaltres ho heu avalat públicament, ho heu avalat públicament i això s'està fent des de fa temps. I no s'ha canviat aquesta activitat. I si no us creieu aquest informe, que volta o que ha arribat, ens ha arribat a les nostres mans el dia 8, el dia després de que li devíeu comunicar a la propietat o al titular de la llicència, que allà no passava res. Bueno, pues, resulta que sí que passa, que hi tornen a venir les mateixes persones que fan aquest tractament. I els responsables de fer aquest tractament tornen a venir. Bueno, van a l'hotel, estan instal·lats en l'hotel aquestes persones. Clar, és molt fàcil dir que això és un hotel i no donar-se'n compte, no volguessin donar compte o no creure'ns res del que es diu. I si no aneu a la piscina i pregunteu a què venen aquest grup de persones a fer activitats lúdiques a la piscina. Bueno, però això no és una cosa que... Bueno, a mi és que m'esbarrona una mica, Sí, bé, una cosa és que tinguem un conflicte, una cosa és que l'Ajuntament tingui un conflicte, l'alcaldia tingui un conflicte amb una activitat no volguda i hi ha un conflicte d'interessos i això és habitual i seria normal. Una altra cosa és que es vulgui, bueno, que aquí no passa res, que aquí no hi ha res, que no hi ha hagut cap canvi. A veure, hi ha hagut un lloguer, hi ha hagut un canvi de titularitat de llicència amb la finalitat de fer-hi una activitat com la que es diu aquí. I per això s'ha fet un canvi, i l'Ajuntament ho hem acordat així, i hem estat tots d'acord, en fer un canvi d'usos perquè es pugui fer aquesta activitat. El que passa és que aquesta activitat no es fa quan estigui autoritzat aquest canvi d'ús, o estigui aprovat,
ni quan tingui la llicència, sinó que s'ha fet anteriorment, o sigui, s'està fent la política dels fets consumats, així de clar, i ho estem d'alguna manera permetent, tots plegats, no ens enganyem, així és així, això. No, la proposta, que l'alcaldia insti a la societat anònima o societat limitada Kendall que deixi de fer aquesta activitat. Si no, l'alcaldia n'és responsable d'aquesta activitat i el que pugui passar. Molt bé. Ara ja et faré una pregunta, un moment, sisplau, abans del vostre torn, que ara us el donaré. Tu pots corroborar l'activitat que s'està portant a terme allà? Pots certificar-ho tu? Pots fer-ho tu? Ah, doncs. No, però tu ho estàs dient. Tu estàs afirmant que hi ha una activitat allà que nosaltres estem girant la cara cap a un altre costat. Doncs si tu pots corroborar-ho, fes-me un escrit i m'ho fas arribar. Fes-m'ho arribar. Vale? Perquè el que està al nostre... Un moment, ara estic parlant jo. Ramon, t'he deixat parlar jo amb tu. Ara, sisplau, deixa'm parlar a mi. A veure, des del minut zero, aquesta gent es van presentar en aquest Ajuntament, no sé si fa un any i mig o fa dos anys, ja no recordo, amb la voluntat de fer aquest canvi d'ús. Des de l'equip de govern es va acceptar fer aquest canvi d'ús i es va instar a tots els veïns a l'escorxador per explicar la voluntat d'aquell canvi d'ús. No per dir que ja començava aquell canvi d'ús i aquella activitat. Val? Es va explicar a la gent, perquè la gent començava a rumorejar que si allò seria bo, si seria dolent, doncs se'ls va explicar i se'ls va dir en què consistiria aquella activitat en un futur. Vosaltres en sou coneixedors perquè a través del plenari s'ha aprovat dues vegades inicialment i provisionalment aquesta voluntat de l'equip de govern de fer aquest canvi d'ús. Però això no vol dir que estigui en aquests moments fent aquesta activitat que dieu que nosaltres estem mirant cap a un altre costat. D'acord? El que es diu a Vox Populi és el mateix que estan dient que ha estat les bombones de gas butà o que ha estat el gas natural o que està Repsol. El Vox Populi corre i no hi ha una credibilitat del que sigui. Val? Per tant, sigui que és veritat que hi ha uns rumors, que hi ha un Vox Populi, però el que està fent aquesta alcaldia i aquest equip de govern, és corroborant uns fets, val? I posant en mans de l'administració superior, que és la Generalitat, el Departament de Turisme i el Departament de Salut, que vingui a fer les inspeccions que pertoca. I el que està a la nostra disposició també ho han fet, no una vegada, dos i fins i tot tres vegades. Hi ha anat la policia local allà i ha redactat un informe en el que no ha visualitzat res de normal, tret de persones que van a dormir allà. I també hi ha un altre informe de l'enginyer municipal que diu que ja no hi veu res de normal. Hi ha un tercer informe de la Generalitat, del Departament de Salut, que diu que tampoc hi veu res de normal. Doncs així, què hem d'anar a fer-hi? Voleu que anem nosaltres a veure, anem-hi tu i jo, a veure què s'està portant a terme allà? A veure, jo tinc plena confiança amb els equips tècnics que tenim. No? Cap problema no, cap problema no. Estem defensant els interessos dels ciutadans i en aquests moments el que ens consta a nosaltres és això, res més. I el que quedi clar que la voluntat d'aquest equip de govern sempre ha estat de fer una modificació, un canvi, una ampliació d'aquest ús. I l'únic que ens consta en aquests moments és aquest canvi de titularitat. Aquesta empresa, des del minut zero, també sempre ens han dit que tenen una empresa a Barcelona, no ho sé si és la mateixa o què és, que ja porten a terme les seves teràpies. I el que fan és pujar aquí a Vegas i gaudir de l'entorn per reinsertar-los. Anar a caminar, anar a la piscina i anar no sé on van, no ho sé, no m'interessa. Val? El que estan fent és el tràmit final a la teràpia que porten a terme en aquell centre. Ens ho podem creure o no ens ho podem creure, però jo ho tinc corroborat amb les inspeccions que s'han portat a terme en l'indret. Val? I el que no estem fent és mirar en un altre lloc, això t'ho asseguro. Partit Popular, sisplau. Un moment, ara li toca al Partit Popular, Ramon, sisplau. En fi, podemos llamarlo como queramos, ¿eh? Pero a ver, si se hace una presentación, se hace un cambio de titularidad, aquí hay dos informes de investigadores privados que dicen que se está llevando a cabo unas terapias de curación de rehabilitación para drogodependientes. Sí, por parte del ayuntamiento se está haciendo un cambio de usos. Sí, es
no vox populi, es que el que no lo vea es porque no quiere, en fin. A ver, es que se conoce el nombre de los terapeutas que vienen, las horas que están, las horas que no están. Por favor, encima se está haciendo el cambio de usos, lo que ahora no podemos pretender es decir, no, nosotros no sabemos nada. En todo caso, antes de poner la denuncia, se podría alegar desconocimiento, pero una vez se ha puesto la denuncia, lo que hay que ir es y parar la actividad, porque la actividad no está legalizada o, como mínimo, tiene muchísimas dudas. Por favor, ahora vais a decir que no, que esto no lo estamos inventando nosotros. La verdad, me parece que no se atiende a la realidad. Además, si pasara algo después de esta denuncia, los responsables son el equipo de gobierno por no haber tomado las medidas oportunas. Bueno, pues eso, si tenéis que velar por el bien común, hacedlo. Y, de verdad, lo que tenéis que saber es lo que se está llevando a cabo en este establecimiento. Pero, abans de tot, no us he de dir... Por detectives privados que pertenecen al colegio y lo avala el colegio oficial de detectives privados. Hay dos informes con día, hora en que vienen los terapeutas, cuándo dan el tratamiento, los vehículos, han comprobado que efectivamente los vehículos son de estos señores. I això garanteix que estiguin exercint com esteu dient? Això ho garanteix? Mira, mira, un moment, Fernando, que estic preguntant. No, jo no he... Això és que jo també anava a parlar i t'has tallat tu. Això garanteix que aquesta gent que tenen una titulació estan exercint... A veure, jo et faré una pregunta. Tu tens una titulació, tu, no sé, has fet una carrera, no? O tres, perdó. És igual, estàs exercint de les teves tres carreres? Vale. Doncs tens una gran sort, perquè no tothom exerceix de la carrera que està estudiant. Si són uns terapeutes, jo, a veure, el que hem corroborat és que no estan exercint allà, les seves teràpies les estan aportant a terme a Barcelona. A veure, també t'he de dir, el que et anava a dir abans que parlessis, que això són les competències de la Generalitat. Nosaltres el que estem fent és corroborar a través de les inspeccions el que s'està portant a terme allà. I la Generalitat també s'ha presentat aquí. Val? Una cosa, aquí hablamos de certificar o no certificar. Quien no tiene por qué certificar absolutamente nada, sino pediros explicaciones, somos nosotros. Tú no puedes decirnos a nosotros, como le has dicho a Ramón, ¿tú eres capaz de certificar esto? No, perdona, aquí quien tiene que certificar eres tú. Certifícalo que esto no es cierto. Certifícalo y te creeremos. Mientras que no lo certifiques, no te vamos a creer. ¿Eh? Y no te equivoques que no somos nosotros los que tenemos que justificarlo. Tu tens que corroborar el que estàs dient en veu alta. Les acusacions que estàs fent les has de corroborar. Si tu dius en veu alta una cosa... A veure... Llegeix, sí, todo, sí, hombre. Mira, Fernando, a veure... Crec que t'equivoques. Digues. Sí, no. Vale, sí. Jo volia dir... A veure, en primer lloc, tot el procés que s'ha seguit aquí, des de la passada legislatura, ha sigut totalment transparent. Aquesta gent, aquesta empresa, no s'ha amagat mai quina era la seva intenció. S'ha fet una exposició pública amb un expulsador que estava ple de gent. ¿Vale? Ha hagut la voluntat per part de l'equip de govern de fer un canvi d'ús, una ampliació de l'ús, perquè l'ús hoteler no es perd. I es va demanar en el seu moment a Turisme què en pensava d'això. I Turisme va dir que no havia cap problema, que podia mantenir els dos usos. O sigui, s'han fet els passos a nivell administratiu i urbanístic correctes, a nivell d'usos. Vale. S'ha fet tota una aprovació, i ara estem en un període... Vale, deixem que acabi. S'ha fet tot un procés respecte dels usos. Hi ha hagut una exposició pública, tant Esquerra com Iniciativa, ha presentat al·legacions que estan pendents d'emetre els informes i respondre, i evidentment, si s'escau, s'acceptaran i es demanarà una esmena, un repòs o el que calgui. Vale? En tot això hem de parlar que estem parlant d'una aprovació provisional, que hi ha una aprovació definitiva que no la fa l'Ajuntament, que la fa un organisme superior, que és la Generalitat. Vale? Aquest és el procés que estem seguint, que és el que segueix sempre. Vale? I cada administració té les competències que té. Vale? Respecte a aquesta denúncia s'ha tractat com qualsevol altra denúncia que fa qualsevol veí. Sí que és veritat que és estrany que un senyor que viu a Chimillas, Huesca, que no té cap propietat a Vegas, que no té cap relació amb Vegas, ni sap res de Vegas, tingui aquesta fixació, aquest interès, aquí hi ha alguna cosa per darrere que no sabem, no? Però com a mínim és estrany.
Com a mínim és estrany. Respecte de l'actuació que ha fet l'Ajuntament, respecte de les competències que té l'Ajuntament. I aquí li respon al senyor Fernando que l'Ajuntament ha fet el que tenia que fer i ha demanat els informes que tenia que fer. Això ja ho han fet. Això, aquesta informació és del dia 31 de juliol. L'Ajuntament va fer una inspecció el dia 6. O sigui, va ser el 31 i el dia 6 ja va fer l'inspecció, que va anar a la policia, que va fer el seu propi informe, i el tècnic municipal. L'enginyer municipal va dir: es va comprovar que no existia cap sala o habitació que es destinés a un ús específic sanitari o de salut. Això ho diu el tècnic. Una altra cosa és que acomiadem el tècnic perquè no s'agradi. També ho podíem fer, no? Però això és el que diu el tècnic municipal. La validesa, i a tu amb això és un garant. Tu amb això eres un garant de les coses. Tu sempre defenses els informes tècnics administratius dels ajuntaments. I per què li dones més validesa això que això? Per si no fos poc, comuniquem per escrit de secretaria el document a Turisme i a Sanitat. Sanitat respon. I diu: de la documentació continguda de la vista realitzada, la informació prèvia a les actuacions realitzades, es desprèn que a l'hotel anomenat l'Hotelet no es va objectivar cap tipus d'activitat sanitària. Estem pendent de l'informe de Turisme. L'informe de Turisme ha dictaminat que és el competent i el que té les competències, no passa a l'Ajuntament, de dir si aquestes persones que van a dormir per la nit o fan algun tipus d'activitat, si això entra dintre o no de les competències d'hotel. Si Turisme no es diu: escolti senyor, això ho han de tancar, no ho podem fer, l'Ajuntament actuarà en conseqüència, però l'Ajuntament el que no pot anar allà i tancar-lo. Estem fent els passos que s'han de fer administrativament, que s'han de fer, paral·lels a l'autorització o a l'aprovació de l'ampliació d'usos. I s'està fent d'acord a la legalitat vigent i a la normativa vigent, no s'està fent res d'estrany. Una altra cosa és que a un les agradi l'activitat i a l'altre no els agradi l'activitat. No, és com aquella gent que sempre busca el fet de quedar bé amb tothom, no? Com el tema de la immigració, no? Resulta que tothom està a favor del tema de la immigració i molta gent a mi ho diu només per quedar bé, no? Bueno, o estem o no estem. O som solidaris o no ho som. Coses que ens preocupen. La qualitat assistencial, si realment allà es desenvolupa una situació d'assistència a persones que estan malaltes i que s'estan rehabilitant, és a dir, hi ha la garantia realment que els professionals i s'està donant un servei correcte en unes instal·lacions que són correctes, això és una gran preocupació, per una banda. I l'altra és l'altra evidència. Podem donar-li la volta, com deia el Fernando, a la pregunta. L'alcaldessa pot garantir que allò està sent utilitzat com un hotel? I aquí està el tema. Al començament de la meva exposició ho he comentat. Actualment tu truques a demanar aquest servei i no hi ha hores, perquè tot està cobert. És a dir, és possiblement un frau encobert, per dir-ho d'alguna manera, possiblement. En tot cas, el que s'ha de verificar realment que hi hagi activitat d'hotel i sigui pública, perquè és un allotjament públic, amb un servei públic, on ha d'haver-hi un accés públic, on ha d'haver-hi una recepció i ha d'haver-hi una atenció, i on també els hostes han de tenir una determinada durada a la seva estància, que també això està en la llei d'urbanisme. En Turisme segurament, quan emeti l'informe, doncs suposo que no podrà amagar la realitat i haurà de pronunciar-se. Ho dic perquè és que no hem de ser passius, precisament l'Ajuntament, el que hem de ser proactius. I això ja es debatia en la legislatura passada, l'equip de govern es debatia, i bé, el que sí que és evident és que hi ha dues denúncies, una de temps pretèrits i l'altra que és de temps actuals, i jo crec que no podem mirar un altre lloc sinó hem d'actuar en nom de l'Ajuntament, i així que us demanaria és saber quin serà el pas per part de l'alcaldia que donareu. A mi m'agradaria suggerir, i ho faig amb la màxima humilitat que puc en aquests moments, que l'alcaldia comuniqués formalment en aquesta empresa que suposadament està fent aquesta activitat, però que no consta així, o que els informes emesos pels tècnics municipals no ho constaten, que se li adverteixi que no pot fer aquesta activitat mentre no estigui autoritzada i mentre no tingui la llicència d'activitat. Que se li recordi. Ens agradaria que l'alcaldia fes aquest advertiment
perquè si fos d'una altra manera, doncs, d'alguna manera aniria en contra de les ordenances municipals i de les normes municipals. Se la inverteixi, com si teniu constància de que no, però hi ha la sospita, i crec que hi ha suficients documents que podem sospitar i d'alguna manera informacions, encara que siguin no contrastades o no verificades per tècnic, que diuen que aquí s'està fent una activitat que no és la totalera. Bueno, se'ls explica i se'ls comunica amb aquesta empresa que, cuidado, que hi ha això, i a més, Déu, i si no en teniu còpia, doncs la passem, hi ha un informe d'aquest d'un investigador privat del dia 8 que torna a insistir en que aquí, la conclusió, suposo que ho teniu això, que us ha arribat, la conclusió, doncs a nosaltres ens arriben coses que no ens haurien d'arribar, no ens haurien d'arribar, us haurien d'arribar vosaltres, no nosaltres, no, però us ho explico i us en passem una còpia. Conclusiones. Però és confidencial, no? No, home, si m'ho fan arribar a mi, no és confidencial. Està clar. Sí, a veure, ningú ens fa arribar això perquè ens ho guardem a la calaixera, Ens fa arribar això perquè ho diguem aquí. Està claríssim. Escolta, no, deixeu-me llegir les conclusions. Després de fer l'informe, conclouen. Diu, tras realizar, això el dia 8, Tras realizar, sí, el dia 8 d'agost, de setembre. O sigui, després, suposo, de comunicar-li l'informe aquest que es va fer des de l'Ajuntament. Tras realizar los servicios de observación se puede determinar que la sociedad Kendat SL continúa realizando sus terapias a sus clientes en el centro Lotalet, en la calle Jimeno Navarro 10 de la localidad de Vegas, que en ningún momento ha cesado de realizar las funciones de terapias a sus clientes desde el mes de febrero de 2014. Como indicamos en los informes con referencia tal, de este centro, que los señores Ferran Samaniego y Francisco Soler continúan al cargo de dicha sociedad. Sí, ¿eh? Un moment. Està? Sí. Un segon. A veure, sí. Tot això en tot cas... Com? Bueno, doncs, per tant, s'està fent una activitat que l'Ajuntament no l'ha autoritzat. No, ho dic jo això. S'està fent una activitat no permesa en aquest espai que l'Ajuntament està autoritzant. No. Això és el que diu aquí, és que s'està fent una activitat que en aquests moments l'Ajuntament no pot donar la llicència perquè els usos aquests no estan permesos. Llavors, en tot cas, aquesta és una versió. A veure, el que sí que jo venia a la Junta Municipal perquè també té algú a dir al respecte, i des d'aquest Ajuntament, si s'ha de fer més específicament des d'alcaldia, però des d'aquest Ajuntament s'estan fent funcions. Vull dir que no estem allà creuats de mans. Jo sé que l'única cosa que volia puntualitzar és que l'empresa és coneixedora de que hi ha una certa, diguéssim, problemàtica sobre la taula i que se l'ha advertit que nosaltres hem demanat informes i sap que si es demostra que això no està bé, doncs que haurà de plegar, i evidentment també se li ha demanat que si pot aportar dades que contradiguin aquests informes, doncs que més tranquils ens quedarem tots. Però la veritat és que de moment no tenim ni informes contraris ni favorables de l'administració, que és aquí on entenc que hauria de dir-ho, perquè aquests informes no deixen de ser informes de part. Vull dir que tots aquests informes són molt sospitosos de que hi ha una cosa que no és el que ell diu que fa, però nosaltres no podem tancar només perquè sospitem, hem de tancar quan tinguem evidències. I a data d'avui el que hem fet per aconseguir-ho, tant per part de la policia com dels serveis tècnics, no ha sigut suficient per dictaminar que efectivament podem tancar sense que ens demandi per un tancament improcedent.
Jo només volia afegir que des d'un principi, sobretot quan van vindre aquesta denúncia, varen parlar amb aquesta gent. Jo personal m'he assegut dues vegades amb ells i amb l'arquitecte i evidentment des del primer moment hem dit que si s'estava realitzant una activitat sociosanitària allà, que això directament afectava el canvi d'usos, o sigui, que ho podien perdre si no s'enganyaven. Vull dir, això se les va dir des del primer dia. Bueno, clar, jo si vols bé crec el que diu l'informe de... No, és que poses una cara, no, és que poses una cara que dius, no, és que jo m'agrada més l'informe d'aquest home que ha fet i no dels tenim municipals. Home, doncs que ho sàpiguen els tenim municipals, que no creus en ells, no? Ja està bé que ho sàpiguen. Jo el que sí que dic, no, veritat, sí que és veritat que aquesta gent s'ha adreçat a l'Ajuntament i per escrit, registre, que ho podeu veure, diu, la nostra societat obté a mitjans del 2014 la titularitat de l'hotelet i fins al moment ha estat funcionant única i exclusivament com a hotel, on es dona allotjament a persones que realitzen tractament al centre ambulatori de l'entitat de Bartea Barcelona i en cap cas com a centre residencial d'atenció a persones drogodependents. I diu, bueno, diu les sospites que tenen d'aquí és, que això ja passo, diu, en qualsevol cas, els comuniquem que ens posem a la seva disposició per tal d'aclarir qualsevol dubte que prenguin al respecte, així com fer inspeccions, fer les comprovacions que estimen oportunes. Això l'han fet per escrit, l'han ficat per registre. Ells saben que si fan qualsevol activitat socioassistencial, això pot repercutir directament en el canvi d'usos. O sigui, que s'estan enganyant el mateix o si estiguessin fent. Aquest investigador, jo no sé si ha estat fora fent investigació, dubto que hagi estat dintre, per fer aquestes asseveracions dintre de l'hotel com a assistent. Bueno, jo dubto. El que ho posi en un paper, el paper, Ramon, el paper ho aguanta tot. Per això per mi el que té validesa són els informes dels tècnics municipals o de la Generalitat. Sí que vull afegir que a la reunió que vam assistir l'equip de govern, que això és cert, no pas per donar suport a l'empresa, sinó que el que vam fer va ser... No, deixa'm parlar. El que vam fer va ser donar suport o d'entendre a la ciutadania que aquest tipus d'activitats no eren dolentes o no eren, com es deia, no sé què, que hi havia yonquis pel carrer i unes bestieses que van sentir molt grosses. No? Això és fals. I vull que quedi clar que deixant de part dels temes urbanístics o d'investigadors que van a mirar allà no sé què fan. Jo no vull entrar-hi en això, ¿vale? Perquè per això estan els tècnics i aquestes coses, però sí que vull deixar clar que molèsties, zero. I això és així. Vull dir que tenim el cap de policia que ho pot corroborar i jo mateix com a regidor, doncs, de Salut Ciutadana, molèstia zero. Això significa que trucades a la policia local, doncs, per aldarulls, per queixes dels veïns, per tot això que es va dir en aquell dia, ho dic per posar fora una mica de context urbanístic, no? Si no, no, perquè és que això es va dir molt i això no és cert, perquè no és veritat, vull dir, molèsties, si de cas, molèsties, zero. I el que vam fer anar, però és que potser ho barrejo una mica, però vull que quedi clar que el que no vam fer allà en cap cas va ser avalar a cap empresa, sinó el que vam fer va ser donar un cop de mà a la ciutadania perquè quedés clar que allà no anàvem a posar yonquis, com es deia, ni gent drogada. Això era molt lleig. Simplement vam intentar ajudar a un ús que nosaltres consideràvem que no era dolent. Jaume inclòs, que formava part de l'equip de govern. No vam considerar mai que fos un ús dolent el que s'hi faria allà. Després, si era hotelet o no era hotelet, o es faria així o es faria així amb condicions tècniques, això és un altre tema, que jo no hi entraré perquè és un tema tècnic i jo no sóc tècnic. Però a nivell polític de l'equip de govern decidir si feien bé o malament i el rebombori que va portar, doncs, perquè eren drogodependents i no posàvem cantonis aquí al mig de Vegas. A veure si que queda clar això, oi? Vull dir, això és el que vam anar a fer aquell dia a l'equip de govern, vam anar a donar, sí que és veritat, un cop de mà a l'empresa, doncs perquè s'instal·lés a Vegas i no causés, diguem, un perjudici a la població, perquè no era una cosa, no era ni un bordel, ni era un casino, ni era tot allò que es deia, que es van dir coses molt lletges en aquella reunió. Jo vaig sortir bastant decebut de l'opinió pública i el que vam fer anar a fer això
aclarir una mica els conceptes aquests. I avui, no sé què eren, 2 anys, no? Deu fer d'això? Doncs avui, 2 anys després, he de dir que aldarulls, trucades o qualsevol tipus d'incidència, 0. A ver, mira, nosotros no estamos en desacuerdo con la actividad. Lo que estamos en desacuerdo es que se pueda ejercer una actividad sin los permisos pertinentes. Una cosa. ¿Está demostrado que tienen permiso de la Generalitat para ejercer una actividad sociosanitaria? ¿Sí? ¿Perdón? No te entiendo, no, no te entiendo. No, digo la empresa, la empresa. La pregunta, sí. ¿Está demostrado, han demostrado que tienen licencia de la Generalitat para poder ejercer como actividad sanitaria esta empresa? Aquí Vegas. ¿Vols dir a Barcelona? T'entenc. ¿Licencia? ¿Tienen licencia? Vamos a ver, para pedirte a ti una licencia de apertura de un local tiene que tener primero la licencia de la Generalitat de Cataluña para poder ejercer esa actividad. Sin eso y sin el permiso tuyo, que de momento no lo tienen para ejercer esa actividad, no pueden tener un seguro, y voy a lo que decía el NIC. No, posiblemente no hay molestias, pero si ocurre algo y esta empresa resulta que no tiene asegurada su actividad, ¿qué pasará? Esta es mi pregunta, ¿no? Oye, perdona, no he terminado, por favor, tenéis mucha prisa con que acabemos nosotros siempre. Me gustaría saber y que nos lo explicaran ellos, no, me gustaría saber que nos lo explicaran ellos de su propia voz, cuáles son las actividades, qué es lo que han hecho los técnicos nuestros para confirmar que realmente allí no se está ejerciendo una actividad que no corresponde. Me gustaría que me lo explicarais vosotros directamente. A veure, el tipus de seguro que poden tenir, en principi, si han fet una subrogació per portar a l'hotel, entenc que l'assegurança és l'hotelera, que és la que estan desenvolupant. O sigui, tu parteixes de la base de que estan fent una activitat sociosanitària i nosaltres diem que no s'està fent això, s'està fent una activitat hotelera. I han pedit, sí, han pedit una licència, l'estem tramitant. Fan un any que estem tramitant aquesta llicència. No, perdona, el canvi d'ús. El canvi d'ús. Tenim l'arquitecte que pot aclarir aquest tema. La llicència aquesta que dius, Fernando, no la poden tenir perquè la Generalitat la té paralitzada fins que no li fem la compatibilitat urbanística. Nosaltres quan van anar quan la patrulla va anar a inspeccionar l'hotel, el que es buscava és si s'havia fet alguna modificació en l'edifici que impliqués un canvi d'ús. En principi, allò estava igual que quan era l'hotelet i a més es va comprovar que portaven el registre de viatgers que estan obligats com hotel. No, i estem, suposo que això ens ho dirà Turisme, si s'està pagant la taxa. Però de moment, allò, i d'acord amb el que van manifestar els seus titulars, està servint com a allotjament. Encara que sigui d'una forma més fixa i no com un hotel normal, sinó que sigui un grup de gent, però és que això la legislació ho permet. O sigui, un grup pot estar, mentre vagi pagant, en l'hotel. No, l'únic establiment hosteler que no permet una estada fixa, crec que són els campis, que els obliguen un mes. Però de moment allà no hi havia cap indici que certifiqués que allò fos una clínica. Nosaltres també, a part d'això, vam parlar a la piscina per saber si havia hagut algun problema, algun enfrontament, i a dia d'avui no tenim cap queixa de cap dels usuaris de l'hotelet. Perdón. Mira, te voy a leer un... Prosiguiendo con la investigación, se ha llamado al número de teléfono 93-639-0995, que consta en la puerta de acceso a ese centro para pedir alojamiento como hotel, y nos informa la señora Elizabeth Grauedo, antigua propietaria, que el hotel dejó de funcionar como tal y que en la actualidad la misma alquiló este hotel a una sociedad que informamos. O sea, la propia señora Elizabeth Grau informó de que ahí ya no se estaba ejerciendo la actividad de hotel.
Ja, però és que aquesta persona ara ja no té res a veure perquè no és part d'implicada. Nosaltres vam consultar la pàgina web que encara està com l'hotelet i et surt que no hi ha habitacions disponibles, que està tot ocupat. Però de moment el registre i l'activitat que té és d'hotelet. Nosaltres no hem pogut comprovar que sigui Vox Populi al poble, sí, però no hi ha cap indici que nosaltres puguem demostrar. No, no només nosaltres, sinó fins i tot la Generalitat, perquè es va demanar a la Generalitat que tal, ells potser sí, estan fent una activitat, diguéssim, encoberta, sí, però la podem demostrar? No. De moment, no. No, a veure, hem anat allà, s'ha demanat a la Generalitat i estem pendents del que digui Turisme, però és que, a veure, per acusar, primer hem de provar, i si no tenim els indicis, per molt que sospitem i perquè intuïm, hem que tenir dades per demostrar-ho, i de moment no en tenim, i la situació és aquesta. A veure, no sé si tu volies dir alguna cosa, Lourdes? Sí. No, era una mica en el sentit ara que ha explicat ja el Paco, no? Que, a veure, pel que jo havia entès, hi ha hagut un canvi de titularitat, es manté l'ofici que no es canviï, però el titular actual, que és l'empresa aquesta que després ha de desenvolupar el tema del centre, fa d'hoteler, no? Entre cometes, perquè no és una empresa hotelera, no, tampoc nos enganyem. Llavors, jo entenc que d'alguna manera encoberta o no, perquè no sé fins on arriba la legalitat en aquest cas, el que fa és portar pacients que tenen al centre de Barcelona a dormir, passejar per Vegas i anar a la piscina. Però això forma part d'una teràpia, en principi. És aquí on jo crec que està la ratlla, no? Que és aquí on hi ha la ratlla de dir, bueno, aquesta gent que suposadament la teràpia la fa a Barcelona, però venen a passejar, a anar a la piscina i a dormir a Vegas, això ja no forma part de la teràpia. Això no és una activitat sanitària. Entén? Clar, això és molt difícil, és veritat que com deia ell, és molt difícil de demostrar això, perquè clar, si tu vas a l'hotel i no han fet cap modificació de res, estan en totes les habitacions i tenen la cura de portar un registre de la gent que s'allotja allà, doncs aparentment sembla un hotel, però si a més de dormir allà, ara hi haurà persones que tenen cura d'aquesta gent, segur que no estan allà sols. A la piscina, bueno, pot ser que hi vagin sols o no, però forma part d'una teràpia. Vull dir que aquí jo crec que estem en un punt una mica relliscós, no? Que he de dir, és difícil de demostrar, però està clar que aquesta gent estan actuant una mica, com a mínim, de manera estranya. No? Vull dir que per tant, jo crec que el que ha dit abans el Ramon de l'advertiment per part de l'alcaldia de dir, allò, això no està permès, el canvi d'ús encara no hi és i per tant no es poden fer segones, no està de més. Aquesta... A veure. Jo per anar acabant, crec que tots som conscients, alguna cosa passa. A veure, el que sí que és veritat que des d'aquest ajuntament s'estan fent tots els passos que pertoquen, s'estan fent tots els tràmits que pertoquen i també se'ls ha demanat doncs, que facin l'activitat que tenen concedida des dels serveis tècnics. Si jo ho he de fer des d'alcaldia, jo seré la primera a fer-ho. Però el que sí que vull quedar, que quedi clar, que s'estan fent tots els passos que pertoquen, que no estem amb els braços creuats i que també ens estem avalant amb els nostres serveis municipals que s'han presentat allà in situ una, dos, tres vegades i també una tercera des de Salut, des del Departament de Salut. Estem a l'espera ara que el Departament de Turisme també es pronunci. És a dir, abans ho deia el cap de policia, potser ens falten eines, però les que tenim a disposició les estem utilitzant, Vull dir, i que ens preocupa igual que a vosaltres. Però en aquests moments no tenim indicis.
No tenim indicis i no tenim una base prou sòlida com per dir això, perquè tampoc és competència nostra. La competència és de la Generalitat, en tot cas del Departament de Turisme i el Departament de Salut. Per tant, si hi ha alguna irregularitat, volem ser els primers a saber-ho. I el que vull, ja us veig, ara us deixaré el ton. Però, a veure, puc parlar, no? Deixes parlar fina i després et parlo. És que, vull dir, no has dit nada, però ara et passaré la paraula, ja t'he vist abans. El que vull que quedi clar, que tots sapigueu que si algun cas, un indici de regularitat, és que volem ser els primers. I en aquest cas, doncs, no tenim proves per poder tancar aquesta activitat, perquè en aquest moment l'activitat està donada com a ús hoteler, únicament. Per tant, repeteixo, no estem dels braços creuats, estem avalats pels nostres serveis municipals i pels informes que ens venen de la Generalitat. A veure si el Departament de Turisme diu alguna cosa. Però mentrestant estem fent un tràmit, una modificació, concretament la número 22 de planejament, que tots en sou conscients, des de fa un any i mig, aprovació inicial, aprovació provisional, perquè hi ha una voluntat d'una ampliació d'ús, que en aquests moments nosaltres no ens consta que hi sigui. I no tenim proves de que existeixi una atractivitat. Val? Doncs és tot el que sabem en aquests moments. Fina, digues. A ver, lo que yo me parece extraño es que la intervención delante de nuestra pregunta haya sido que eso es un hotel, eso es un hotel. No, eso no es un hotel, lo sabemos. A ver, me dices que no tenéis indicios, indicios hay. Lo que pasa es que se tendrán que comprobar si son ciertos o no. Indicios hay, o sea… La respuesta de ahí lo que se hace es hotel y no me parece absurdo que no tenía por qué haber empezado la intervención así, sino porque se hace un cambio de usos. Es que no lo entiendo, porque si ellos ya están bien con hotel, cumplen dentro de la normativa, no entiendo por qué se tiene que hacer un cambio de usos o ampliar los usos, porque también sabía pues, se podían haber ampliado como zona industrial o yo qué sé, como otra cosa. Pero claro, es que queréis decirnos que allí se está llevando a cabo la actividad que se ha dicho y no es verdad. Y no es verdad. No es verdad. Y que hay indicios, por supuesto que hay indicios. Que se tendrán que comprobar que sean ciertos, también es verdad. Pero lo que no nos podéis decir, no, aquí no pasa nada. Porque no es verdad. Está pasando. Está pasando y está pasando. Y lo que decía el Jaume, se ha de tener una certeza de que las personas que están ahí, si vienen a hacer un tratamiento, estén en las condiciones que tienen que estar. Y ya está. Y si no lo habéis querido comprobar, pues habrá sido porque no habéis querido. Porque en el informe te dan precios, tratamientos, está… Hombre, por favor, es que está hecho. ¿Qué te informa claro. Tens tú? ¿Qué te informa que tens allà? T'agradaria que ens fes una còpia perquè nosaltres… Sí. Claro, mejor pedírselo al abogado, claro. Parlant sí, la fina. Claro. Está parlant. Claro. No, si ellos tienen la dirección a veure. También. No sé si estamos autorizados. Ah, bueno, pues no, pues vosaltres esteu corroborant un informe que no sé si ni ens l'hem llegit ni l'hem vist. A veure, el que està clar, que l'Ajuntament ens preocupa i estem corroborant amb les actuacions que s'està fent, val? Vull dir, a veure, no ens enganyem. Que hi ha alguna cosa, no ho sabem, però és que en aquests moments el que s'ha fet està corroborat. Digues. Una cosa, amb el supòsit que acabéssim acceptant tots, que no ho acceptem ningú, de que aquesta gent estiguessin fent de servei hoteler, aquesta empresa està en el registre d'empresa turística d'hotelera? Perquè, clar, vull dir, estem aquí donant voltes a un tema que no ens creiem ningú, ni vosaltres, suposo, i el propòsit nostre, que suposo que ha quedat clar, que no és de recriminar en l'Ajuntament, sinó al revés, preservar els interessos de l'Ajuntament, el que estem no és atacant l'Ajuntament, sinó defensant els interessos de l'Ajuntament, perquè si demà passés qualsevol problema no tingués a l'Ajuntament cap problema, només ho estem actuant d'aquesta manera, doncs ara ens potser el més fàcil és dir, doncs això, igual a veure, el desobligador està aquí, si aquesta empresa no està en el registre de serveis hotelers, doncs llavors tampoc estan exercint una activitat autoritzada. Sí que estan, la Montserrat Parra no està dient que sí. Ja va haver-hi una denúncia de Casat el 2014.
I està en el registre d'empresa hotelera? Es va contestar que ho tenia incorrecte. Ells van fer l'inspecció. El Departament de Turisme es va pronunciar turisme, i va dir que sí. Turisme, consum i tot això. Sí, sí. Bueno. I també tenen l'IA de baix. L'any passat. S'ha tornat a demanar. Vull dir, això allò que diem, no estem dels braços creuats. S'ha tornat a demanar. No, no, sí, jo no he dit això. No, no, jo no he dit que ho hagis dit tu, tampoc. Jo ho estic dient jo. Vull dir, respondre una mica a la Fina, que diu que per què no han fet allà una zona industrial o per què no han fet allà un parc d'atraccions, no? A veure, aquest ús inicialment no estava admès. Se va fer la modificació del planejament, la número 22, precisament per encabir aquells usos que no estaven admesos en el planejament, perquè el planejament és de l'any 97, per poder encabir aquests usos. S'han presentat al·legacions per part d'Esquerra i per part d'Iniciativa, no per part del PP. Respecte del canvi d'usos i de l'activitat sociosanitària, tant Esquerra com Iniciativa, si m'equivoco ho corregiu, són, si no partidaris, us sembla correcta aquesta activitat a nivell social. Vull dir, el problema no està per aquí, entenc que en el canvi d'usos, l'únic problema està en el tema hoteler, que és el que estem gestionant. Per tant, el canvi d'usos és perfectament normal i està tot reglat. I respecte del tema hoteler, doncs a les penses de que digui turisme, i si arriba el moment i si turisme diu el contrari, perquè si turisme no es diu que està correcte, tampoc podrem fer res. Per l'ús que té que fer, per la gent que està allà, perquè com tu molt bé dius, nosaltres des del primer moment vam votar a favor d'això. El que sí ens preocupa és que si realment és una gent que necessita d'una ajuda, que aquesta ajuda rebi l'adequada. I en canvi, si s'entra allà i allà no hi ha ningú que els pugui assistir, si en un moment donat entren en una crisi, doncs llavors flac favor els estan fent a aquestes persones. Això és el que ens preocupa. De salvar d'alguna manera de crisi de persones amb drogadependència i que aquesta activitat que es fa aquí és de les últimes fases amb un tractament d'aquests. Un tractament d'aquests, el primer que es fa és desintoxicació, i aquí no es fa això, és evident. Per tant, l'activitat que aquí es fa és part d'una teràpia que comença on sigui i acaba aquí o no, no ho sé. Però no és un ús un hoteler, i que us quedi clar, ho sento molt, però això ho he corroborat no amb aquests informes, no, amb persones que m'han vingut a veure, que em coneixen i que coneixen la meva trajectòria professional en el món psiquiàtric i que m'han dit, Ramon, que aquí el que no volem fer, bueno, doncs què voleu fer? Doncs home, doncs volem fer això i això, bueno, esclar, si t'ho diuen així tan clarament, doncs home, pocs dubtes tinc de l'activitat que es fa aquí. I aquí el que estem discutint és si l'Ajuntament hi té responsabilitat o no a l'hora d'autoritzar o no autoritzar aquesta activitat aquí o permetre aquesta activitat aquí, quan no té la llicència per fer-ho. És l'únic que s'està discutint aquí. Es volia, potser per clarificar una mica els neguits, els pors que s'expressen, que jo crec que en general tots els que som aquí les tenim. El que passa que hi ha potser posaré un exemple perquè entenguem una mica el context en el qual ens hem de moure necessàriament. Jo m'imagino que molts dels que estem aquí hem estat en un balneari. Un balneari normalment és un establiment assistencial, sanitari assistencial, al costat d'un hotel, que de vegades estan en el mateix edifici i de vegades separats. És molt difícil, o sigui, i a més els balnearis normalment accepten els hotels, diguéssim els clients que només van a l'hotel, i els que van a l'hotel i al balneari, i els que només van al balneari. És una barreja de, diguéssim, són dues activitats tan imbricades que, o sigui, ningú pensa que sigui possible, diguéssim, de treure els clients dels balnearis que només van a dormir o els clients de l'hotel que només van a tractar-se, diguem-ne. I són dues coses molt lligades, però que és molt difícil d'establir a on comença una i on acaba l'altra.
Aleshores, això és tan, tan complex que jo el que he plantejat, i estem en fase de lligar-ho, és una reunió a tres bandes en la que hi hagi salut, turisme i l'Ajuntament per intentar veure tots els punts, diguéssim, que caldria verificar, veure si efectivament s'han verificat i veure quins són diguem-ne, el que ens pot ajudar a decidir si aquí efectivament podem dir que hi ha una activitat o una altra. I això, encara que sembli mentida, doncs no és tan immediat com sembla, i perquè la gent s'han de posar en antecedents, han d'entendre què és les compatibilitats urbanístiques, les tramitacions i totes aquestes coses, les autoritzacions sanitàries, les administratives, i espero que en les properes setmanes, diguem-ne, estarem en situació de poder veure quins vectors són els que defineixen aquestes coses i si es compleixen o no es compleixen totes. Doncs digues. Qui si no? El Ramon. Em sembla que és tan senzill com demanar la llicència d'activitat d'aquesta actuació, d'aquests nanos. O sigui, aquests nanos estan en tractament i ara aquí només dormen, això és el que estem dient aquí. Però en algun lloc han de tenir aquesta llicència i per tant si ho estan fent a Barcelona és tan senzill com que ens ensenyin aquesta llicència i quines activitats estan portant a terme a Barcelona. I aleshores podem destriar si van al balneari o dormen. De fet, jo crec que és tan senzill com això. És més senzill. Molt bé, molt, molt maca, però si vas a un balneari i et donen habitació, és que fan d'hotel. Però si vas aquí i demanes habitació per hotel, no te la donaran. Ho pots comprovar, eh? Bueno. A veure, jo crec que per anar finalitzant, a tots ens agradaria anar a un balneari, no? Doncs jo no he anat mai. Bé, doncs deixem-ho aquí i en tot cas ens veiem en el proper ple ordinari que em deies tu que possiblement es demori una setmana. Sí, estava previst el 30. Sí, perquè les ordenances fiscals que tenen la Diputació ens les ha ajornat més tard. I llavors, per tant, farem una setmana més tard. Digues. Que abans de tancar el ple vam demanar que s'inclogués una moció pel tema dels refugiats i no se'ns ha dit res. I aleshores... Que, bueno, el Ramon ja m'ho va preguntar, no es pot incloure perquè els plens extraordinaris no es poden incloure punts extres. No es pot. Si fos un ple ordinari sí que es podria declarar urgència i passar-lo, però el extraordinari no. Llavors el proper... Sí, en el proper ple el passem. Vale. De tota manera, vam veure a la web de l'Ajuntament que s'havia ofert a l'Ajuntament com a lloc d'acollida de refugiats, que em sembla perfecte. El que sí que potser hagués estat una bona ocasió per cridar la Junta de Portaveus i posar-nos d'acord. A veure, aquí l'únic que s'ha fet és posar-se a disposició del Fons Català de Cooperació, que ja ho sabeu que ens som adherits, estem adherits, i l'únic que s'ha fet és enviar una carta dient recordeu que estem adherits a vosaltres, qualsevol necessitat estem aquí. Vull dir, hem donat la mà. I això jo crec que no era un motiu per crear una convocar una junta de portaveus, perquè jo crec que és competència de... Un moment, sisplau, no s'entén. Pots esperar un moment? Jo crec, Fina, que cada regidoria té les seves competències, en aquest cas des d'alcaldia s'ha posat a disposició del Fons Català de Cooperació la nostra disposició pel que faci falta. Únicament això, per enviar una carta no crec que fes falta convocar cap junta de portaveus. Continuo dient que trobo que era una bona ocasió per convocar la Junta de Portaveus. D'acord, una cosa, també recordo que en la passada legislatura, si hem de fer algun canvi ho dieu, però vam acordar que les mocions les presentaríem a les informatives per veure si les presentaven conjuntament tots. Si ha de ser així, les presenteu vosaltres i nosaltres, però crec que vam recordar que les presentaríem a les informatives i junts les presentaríem, si volíem o no, en el ple. Recordeu, oi? Si no ha de ser així, digueu-ho, perquè també tirarem pel dret. Torno a dir, era una bona ocasió per convocar la Junta de Portaveus per demostrar que era un tema que està consensuat i en el que estem tots d'acord. Doncs s'acaba aquí la sessió. Gràcies.